Hola, hola, visca. Ja ho sé. Bon dia. Són les 10:25. A veure, anem a posar-nos les orelles. Aquí està. Vinga. Sí, avui sí. Ah. Bon dia, Víctor, de Nostàlgia Pop. Va, que comenci el programa. Bon dia, Catalunya! M'encanta en Jau! Aquí estem, amb l'horari anterior. Ja m'han fet fora, ja m'he quedat sense feina, amics, és el que hi ha. No, la vida és dura, no passa res. La vida ens dona penes, però... I el nàixer és un plor, però al final no hi ha mal que per bé no vingui, així que torno a estar amb vosaltres en el vostre horari preferit. Ai, no passa res. Seguim. Va, vinga, una mica de música... Una miqueta de música i endavant. Que no decaigui, que no decaigui la festa.
Vinga. Vinga, una mica. OneNote. Aquí, va. Bon dia, Mononoke. Què tal, com estem? Au, vinga, va. Comença la festa matinal. Va, a poc a poc, anem despertant-nos. Avui és Santa Tecla. Bon dia, home Déu, com és que avui fas directe? Faig directe cada dia. Res, que he anat a la feina i res, que m'han dit que tenien una emergència, que se n'havien d'anar. Que tenien una cosa a fer en un altre lloc. I m'ha dit, bueno, pues, ens veiem el dimarts, perquè dilluns és festa, a més. Així que ja està, no patiu, que encara em toca un temps més de fer aquesta cosa. Coses rares de la vida. Vas i no... Però clar, és un... La cosa és que... Clar, és dia lliure, però si no vaig, no cobro, perquè cobro per hores. Aleshores, menys quartos que guanyaré. Menys quartos que guanyaré. I això. I la setmana que ve, per exemple, que també és festa dilluns, també faré menys diners que si fos una setmana sencera. Bon dia, nostàlgia, pop, poro, pop, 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 poro, pop, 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 avui, FAS, directe, llar o curt? Directe, llarg o curt? Avui jo crec que més aviat curt. Més aviat curt, no. I el faig ara perquè a la tarda no puc, he quedat a les 4, 3 i mitja he quedat per una reunió de coses d'altres feines. I... No sé, al final acabaré tenint 4 feines. Passaré de no tenir feina a tenir-ne 4. No, a veure, ja veurem. Almenys, en certa manera... Ja tinc... No sé, sí que sóc una mica pluriempleat, no? Jo sóc un famós dibuixant de còmics, també sóc un famós streamer, ara també estic fent això d'aquí baix, ara potser em sortirà una altra cosa, ja veurem. No sé, sóc un supervivent. Bé, com deia, avui a Santa Tecla, verge i màrtir, associada a Sant Pau, es veu que eren socis, venerada a Seleucia i patrona de Tarragona. Ah, mira, Tarragona deu ser festa. També avui és Sant Andreu, màrtir, i Sant Lli, o Sant Linus, papa, un papa de la Toscana. Va viure l'any 67 al 76. Fixa't tu, no sabia que hi havia papes a aquella època, tu. L'any 67 ja estaven amb els papes, tu. Què més? Avui és el programa número 323. Ahir... No us veu enterar, però vaig fer un home 10 a les 10. Al final, com que a la tarda no el vam poder fer perquè ens vam posar a cantar, el vaig fer al vespre. Sí, música de circ, sí, cada matí sona. Ara, i això que poso la llista aleatòria, és una barreja entre música de circ i jazz. A veure... El programa d'avui li dediquem a Víctor de Nostàlgia Pop, que s'endú la medalla d'or arrasant amb tot. I en segon lloc la Mononoke s'endú la medalla de plata. Encara estem esperant a veure qui serà la medalla de bronze del dia. Anem a veure quin temps fa. Mireu, a Port de Solla fa aquest dia. Allà a Mallorca. Que bonic. És com mirar per una finestra que ens porta a Mallorca. Ai, ai, que aquest vaixell tot xocarà amb l'altre. Ai, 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 aparta't, aparta't. Ah, no, està per darrere. Com enganya, com enganya la perspectiva. Bon dia, Vicky Banyes. Doncs apa-li, tornem.
Heu vist, no, el vídeo? Sí, sí, l'heu vist, l'heu vist. És una barreja entre música de circ, música de rasca i pica i música de jazz. Vinga, ara anem a mirar el temps, que no sigui a Port de Sóller, el temps en general. Suposo que serà similar al que deia ahir, però... el dia... A mi de moment em veig que em fa sol. Però aquí diu que a Barcelona avui farà núvol i plourà. Mínimes de 21 i màximes de 25 graus. En teoria. A Tarragona mínimes de 20 i màximes de 26. I també se suposa que avui plourà. A Lleida també se suposa que avui plourà. Mínimes de 17 i màximes de 28. I a Girona també. Avui sembla que avui plourà i bastant. Els núvols són més negres que en els altres llocs. Mínimes de 16, màximes de 26. I ja està. És dolent allò de no fer feina avui? No, no sé. Bueno, guanyaré menys perquè paguen per hores, però avui no treballen. Bones, Wesley Futbol Club Barcelona 16. Yeah! Wesley... Wesley Snipes. Bon dia, món imaginari, també. Ja veieu que no se sap mai en quin horari farem aquest programa. Algun dia inesperadament serà a les 10, algun altre dia serà a les 4 i 10, algun altre dia serà a les 10 i 10, o a les 10. O sigui que jo ja aviso per Twitter, i els que pugueu veniu, i els que no, ja sabeu, ho mireu una i altra vegada en vídeo. Avui fa anys alguns famosos interessants, tipus Bruce Springsteen. En teoria avui és l'aniversari, almenys l'estan felicitant per Twitter a tope, estan allà a tope. I avui és el dia internacional de... Però això no serà normal, no? No, normal no, però tampoc no veig que sigui algú molt extraordinari, que el noi se n'hagi d'anar cap a l'altra punta de la ciutat, perquè té un negoci a l'altra punta de la ciutat. El dilluns és festa per la Mercè, també, sí. Avui no és la Mercè, avui és perquè tenen coses a fer en un altre lloc. Avui, 23 de setembre, se celebra l'equinoxi de tardor. Vol dir que... Què és un equinoccio? Un equinoccio no és Pinocho, és una altra cosa. Equinoccio és... L'equinoccio és un succés astronòmic que representa el canvi d'estacions durant l'any. El 23 de setembre a l'hemisferi nord i el 20 de març a l'hemisferi sud, marcant l'inici de la tardor. La paraula equinoccio, bones celos, prové del llatí aequinoctium i significa és igual nit, fent referència a la mateixa duració del dia que de la nit, que té lloc en els dos equinoccis de primavera i tardor, o sigui, dura igual el dia que la nit. Això ens deia ahir el refranyer popular. Ho haveu vist tot, no? Ho haveu vist? La mare que et va venir! Sí. Com se celebra l'equinoxi de tardor? Doncs mira, al Japó fan una celebració budista honrant els seus avantpassats i visitant les seves tombes i fent ofrenes, com si fos la pel·li de Coco. Jaume, afegiràs més sound alerts? Doncs no ho sé. Quina vols? Encara ara tinc espai per unes quantes, perquè vaig esborrar algunes que no m'agradaven. N'he esborrat alguna que altra, i ara hi ha lloc. El loro. Voleu la del loro? Vinga, va, a veure si la trobo, la del loro. Per què us agrada tant la del loro? A veure... Vaig a veure si trobo la del loro. El loro. El loro. El loro! Que no estamos tan mal, hombre! Era que no estamos tan mal o era que no nos embauquen? Muchas críticas vienen de hipócritas que dicen que son del Barça y no lo son. Y me están embaucando algunos de ustedes. Hòstia. Què li passa, aquest home? Y eso es lo que no me gusta.
que los embauquen, que los engañen. Eso no me gusta nada. No caigan en la trampa. Que si no hacen ver que son del Barça, no los leería nadie ni los escucharía nadie. O sea que, al loro. Que no estamos tan mal, hombre. Hòstia. Bueno, m'agrada més la versió curta. Al loro. Que no estamos tan mal, hombre. Vinga, doncs aquesta. La posaré per 300 bits. No, no. La deixaré gratis, però només per subscriptors. I ara... gratis per subscriptors. La posarem... ara li farem una... vaig a buscar-li una imatge que quedi bé. El loro. Doncs, què millor que un loro, no? Com... a veure... vaig a veure si trobo un lloro que combini. A veure si trobo un lloro que combini amb la frase. A veure... un lloro, necessito un lloro. Un lloro ben lloro. Un però que mogui els llavis, home. A veure... com és això? Et fan gràcia els homes superpanxuts? M'esteu dient a mi? És per mi, el de panxut. A veure... no, no vol un lloro? Jo vull un lloro. A veure, vaig a buscar un lloro que faci gràcia. A veure, un momentet. Em fa gràcia el que diu Vicky Báñez. Ah, et fa gràcia el que diu. Bon dia, truites. Com va el karate? Ai, li he de dir a ma mare que estic en directe. Que si no, què? Jaume, més sons. Que això té un límit, són 30 sons, eh? Un momentico. Ai, Déu meu, quin esforç intel·lectual que faig cada matí per vosaltres. Val. Al loro! Que no estamos tan mal, hombre! Vinga. Espera't, que encara no... què és això? Per què surt aquesta cosa del Bob Esponja? Encara no he acabat de definir-ho, un momentet. Ja porta 4. 4 què? Bé, estic intentant trobar algun lloro que encaixi amb aquesta imatge, però no trobo cap. No en trobo cap que m'agradi. Potser aquest. A veure, vaig a intentar-ho. A veure si queda bé. Vaig a provar el loro. Bé, se'm dona bé la patada parada giratòria. Hòsties, m'agradaria veure-ho això a càmera lenta. A veure, ara anem a muntar My Alerts. El loro. On està el loro? El loro, aquí està. Aquí està, la farem per subscriptors i li posarem a l'overlay del loro. A veure, ara proveu el loro. A veure si us agrada.
Ho provo jo. Ho provaré jo. ¡Al loro! ¡Que no estamos tan mal, hombre! Què, us agrada el loro? O massa llarg, no? El... ¡Al loro! ¡Que no estamos tan mal, hombre! ¿Queda bé o no queda bé que sigui un loro? Sí? Queda bé. Vale, doncs ja està. Veus com tinc bones idees? Vinga, comença la diversió. Va, una altra vegada. ¡Al loro! ¡Que no estamos tan mal, hombre! Juanes, pots afegir el de I have pum? O el de no m'ho puc creure? Què és I have pum? I have pum. I have pum. No entenc. La mona no que parla amb argot juvenil, no l'entenc. Podries posar un crit d'un porc pel superporc. Un crit d'un porc. I hace pum. No sé què és i hace pum. I hace pum. Un resplandor i hace pum! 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 Un resplandor i hace pum! Digo, ja està aquí la guerra. Parla APM, la Mononoke. No? No sé qui és. Un resplandor i hace pum! Digo, ja està aquí la guerra. Qui és aquesta dona? Un resplandor i hace pum! Digo, ja està aquí la guerra. Això voleu que posi? En sèrio? Què diu? I hace pum. Per què us fa gràcia aquest? No ho entenc. I l'altre és... L'altre és... Posa el d'Helena Melero. No sé quin és Helena Melero. No m'ho puc creure. No m'ho puc creure. Falta que ho tinguin. Ah, no està. No surt amb aquest nom. Helena Melero. Melero. No, no surt. No el tenen aquests. L'hauríem de buscar i carregar. Ui, quin mal de panxa. Bon dia, Roger. Què més? M'heu dit... Ja ha tornat l'home 10 a les 10. De moment... Què fas aquí? Bon dia, bon dia. Doncs que avui no treballaven, que se n'han d'anar a fer unes coses. Bon dia, Mr. Levis. Posa som al cercador. Posa som? Som? Que posi què? Som? A veure, buscant APM, surten, así no va bien, la cagada es importante, terrible, apocalíptico, ahora, ole las mujeres, es que me desorino, estupendo, no, me emociono, aquesta potser està bé. Me emociono, mira. Menos mal, si cuela y si no, vale, hola, no oigo nada, nos han pillado. A robar carteras, si era broma, era muy estúpida, suposo. Raro, es que yo no lo entiendo, se porro palurdo e inútil. Cabrón, si tú te crees que esto es normal, terrible apocalíptico. Ole las mujeres, ¿dónde está? Ole las mujeres, ¿dónde está? Aquí. ¡Ole las mujeres!
Jo he contestat, no, ma mare? Ja l'he contestat. Com, no se sent? No, Igona. No, Igona. Posarem aquest. Aquest sí que pot ser útil per vegades que... No, Igona. Aquest el ficarem gratis per tothom. Overlays. Anem a veure... A veure, buscarem algú que no senti. Aquí tenim diferents iaies. Aquí tenim aquest. Què posem, l'epi o la iaia? La iaia potser seria el més normal. Tenim una iaia i un epi. Amb dos condons a les orelles. Aquí, no oigo na. Posarem aquesta. No oigo na. Save. No oigo na. Farem més curt, que duri 4 segons aproximadament, potser menys. Va, finish. Ara, my alerts. On està? No oigo na. On ha anat? Coño, que no veig. Espera, l'he posada o no l'he posada? My alerts. SpongeBob. No sé. My alerts. Ah, aquí està. APM no oigo na. I ara la posarem amb l'overlay de no oigo na. A veure què tal queda. No oigo na. Què tal? Mola? Jaume el tocame la party està massa car, jajajaja, 250.000 porcs. És que... Bueno, és que és com trencar la dinàmica de cop i volta, no? Ha de valdre alguna cosa. Podries fer Omegle en directe. Què és un Omegle? Omegle, què és un Omegle? Aunque nos separe la distancia, aunque el cielo de Mordor siga estando oscurecido y enrojecido a la vez, como un ano, aunque los orcos sigan creciendo a montones, yo te quiero, Jaume. Ai, Auronplay, quina història d'amor la nostra. Omegle, què és? No sé què és. Ah, és com xatejar amb estranys. Però no és perillós perquè et surten gent amb pilotes i coses? No ho sé. Jo tampoc no ho sé. És com el xat roulette. Això ja veig, és com el xat roulette. Tens missatges dels oients, procura que no es vegi el telèfon. A veure. A veure. Què m'heu dit que posi? Ah, el missatge, doncs no el veig, el missatge. No m'ha arribat. Espera un momentet, on tinc el mòbil jo? A veure, necessito connectar això a la corrent. No ha arribat res, vol dir que m'ho has enviat a mi. Ai, què més? Algun altre so que us fes il·lusió? Ara s'ha posat de moda fer bromes, sobretot de terror. Hòsties, jo no sóc de fer bromes a la gent d'aquest tipus. Ah, mira, heu jugat a Pedra, Paper, Tisora amb en Machi.
No me había donat. Jaume fa un enica et miro i només tinc 80.000 porcs i vinc sovint 250.000 porcs és massa jajaja, necessito 4 anys. Bueno, en Bowman té suficient, em sembla. Per això ho he posat tan car, perquè no hi hagi quasi ningú que ho pugui demanar. I també perquè hi hagin reptes com impossibles d'aconseguir. Ja posaré alguna cosa més important. Va, encara tinc lloc per dos sons. Se us acut algun? Un que digui grounded. Què és un grounded? Prou del Cuní. Ja vaig... Prou no el vaig posar. Prou Cuní. No. Prou. A veure... I don't have a sugar daddy. I've never had a sugar daddy. If I wanted a sugar daddy, yes, I... A veure... Un missatge d'en Víctor Ibáñez. Escoltem. Bon dia, Jaume. Gràcies per aquest programa inesperat. Endavant. Hòstia, s'ha trencat les banyes, eh? Tornem-lo a escoltar. Bon dia, Jaume. Gràcies per aquest programa inesperat. Endavant. Pots posar Con esta me cancelen. Anem a tornar-lo a posar, però ara a velocitat ràpida. Bon dia, Jaume. Gràcies per aquest programa inesperat. Endavant. Parla lent, eh? Per què parles amb veu robòtica? Qui, jo? O en Vicky Banyes? Què més? Perquè no t'has pres el cafè. Mm. No, jo suposo que ja vindrà de manera natural un so que direm, ah, fica aquest so, i aleshores tindrem espai per posar-lo. Però si posem tonteries, perquè sí, no, ja arribarà el so. Vinga, doncs com us deia, avui era l'equinoxi d'estiu. Ai, perdó, de tardor. I al Japó ho celebren d'aquella manera, anant a visitar les tombes dels avantpassats. Al Regne Unit, d'acord amb la cultura celta, què fan? Cremen una verge? No, a veure... res, no sé què fan, la veritat, no queda molt clar. Fan una festivitat que es diu Halek Monta, el més sagrat. A Lituània se celebra també... i cremen escultures. Ei, hola. Cremen escultures. Van tots despullats a Stonehenge. Ei, Sílvia, bon dia, bon jour. Gaspi és un argentí torracollons que va cantant coses indesitjables a la gent. No. A Sukkot és una festa jueva en què, en fi, també fan unes festes molt interessants. Després, a la Xina i al Vietnam també fan festa amb això de la tardor. A la Xina fan reunions familiars per sopar i mengen pastissos. Veus, això és més normal. Què més? A Vietnam els nens es posen màscares i fan llanternes en forma de peix carpa, veus? Allà tenen costums més maques que els anglesos. Després, mira, en el monument de Stonehenge, com dèieu, fan, no sé què fan, però algú fan. No, aquí no diu res de que vagin despullats. Què més? És temps de caquis i de figues, carambes. I els temples megalítics de Malta són considerats... Què passa, que no estic per ma mare? Jo t'he suggerit un i ni puto cas, em rendeixo. Ah, un moment, que
El de la Sole i el Metxero a mi em fa gràcia. Ah, vale, però el de la Sole i el Metxero no crec que surti. A veure, vaig a trobar-lo. Està una mica caducat ja el de la Sole i el Metxero, eh? A veure... Que no, no puc llegir tot, no veieu que entre que estic mig... Em semblien les frases, a vegades. Si feu servir el mateix color que un altre que ha escrit abans, jo penso que és el mateix i no m'entero. A veure, clar, que aneu buscant vos colors diferents cada un. Sole, a veure, Sole, Metxero. Metxero. Ahí sí que està. Que te meto con el Metxero, Sole, eh? Ja heu rentat la cara. Ja m'he rentat tres cops avui. Vinga, doncs la del Metxero, ja l'he posat. Aquesta per quan la posem? Gratis? Algun vitillo? O només per subscriptors? A veure... Vaig a veure si trobo alguna cosa que quadri amb el tema del Metxero. Ja he trobat un gif que queda bé. I ara... A veure si la trobo. Aquí està. De moment la posarem gratis per subscriptors. Vale. Ja està, ja tinc la del Metxero. Vinga, gratis per subscriptors. Anem a provar-la. Que te meto con el Metxero, Sole, eh? Què, us agrada el que he ficat de gif? Potser massa llarg el gif, un momentet, que duri 4 segons o així. A veure... Què, us ha agradat o no? Us és igual? Mira, madre, que t'he fet cas! Que diu que no li faig cas. On està això? Ara no trobo la... Ara no trobo la... Aquí està, aquí està. Anem a tornar-lo a mirar. Que te meto con el Metxero, Sole, eh? Que està bé o no? Està bé, no? A mi em fa gràcia. Sí, està bé. Vale, doncs ja està. Pobre home, aquest de la Sole. Què li va passar? Es deia Cesario Gómez, el Chicharra de Horcasitas. Va saltar la fama fa gairebé 30 anys. Així està el protagonista d'aquesta frase 30 anys després. Cesario, el Chicharra de Horcasitas. Un momentico que anem a mirar aquest article tan interessant. Sabíeu que es deia Cesario? A veure'l. Aquí està el vídeo, el famós vídeo. A veure si comença i ens il·lumina la vida. Marca TV. Una fama espectacular. Ay, hola, ¿quién ha sido? La Sole, que te meto un guantazo, mierda. ¿Qué mierda que eres? Que te meto con el Metxero, Sole, ¿eh? Ay, en TV, ¿cómo me ha puesto? ¿Tú te crees? La mierda la misma. Nosotros somos del casita, míralo. No de casita, ni casita, ni capaz, ni casito. ¿Es él? Porque yo soy el Sole. John Cobra. El John Cobra. Y a mí me suda el pijo lo que tú digas y me suda la polla lo que tú digas. Si quieres alguna movida, vete para aquí, para Madrid. Se fica cachas. Que estoy aquí en Madrid esperándote.
Y si no, me... Hostia santa, se ha convertido... Tranillo, mira, te meto con él en la frente. Te meto con él en la frente. Sí, soy el Sole. Pero hace muchos años. Hace muchos años. Joder. Estoy pasando fatiga. Hostia, canta bien. Por una flamenquilla. Bueno, ya veieu que ha evolucionat. Ha evolucionat en, com un Pokémon. En fi. El Sole. Es fa dir a si mateix el Sole. I res. S'ha posat catxes, moreno. I bé, crec que intel·lectualment ha anat a millor. Però no ho tinc molt clar. En fi, vaya crack. Cesario. Doncs ara té TikTok i el TikTok es diu Que te tiro el mechero. No us el perdeu, el seu TikTok. Que te tiro el mechero. Te meto con el mechero, Sole, eh? Molt bé. Cap a on ha evolucionat? No sé, però ha evolucionat. Has d'afegir més cançons del Fari a la llista. Va, tampoc té tantes. Bueno, sí, vinga, va. Té mèrit que no s'hagi mort empassant-se la llengua en una sobredosi. Un fort aplaudiment. Home, no, pobre home. Igual no s'ha drogat mai a la vida, aquest home. Què més? Jo crec que mai ha provat les drogues. Avui estàvem amb el Dia Internacional. No sé si hem acabat amb tots. Crec que no. També avui és el Dia Internacional contra l'explotació sexual i la trata de persones. Què us sembla? Ah, i tampoc hem acabat d'explicar totes les festejaments mundials de la tardor. A Mèxic fan un homenatge a la serp emplomada Kukulkan. Med sound alerts, Jaume, jajaja. Med sound alerts. Doncs no sé, ja quan se us acudeixi algú que faci gràcia ja ho posarem. Què més? A Argentina, el Festival de la Lluna. A Xile fan, no sé, els museus gratis, jo què sé, ja, és igual, ja. Què més? També avui és l'equinoxi de primavera, però a l'hemisferi sud del planeta. O sigui, aquí estem a la tardor i altres llocs entren a la primavera. Quina sort que tenen. També avui és el Dia Internacional de la Llengua de Signes, que no sé parlar-la. Veus? Com no sé? Estic dient tonteries ara. Avui també és el Dia Internacional de la Bisexualitat. Un bon dia per... no sé, per cepillar-nos tot allò que pillem. Jo veig una idea per a un còmic. Iron Man d'AliExpress, diu el Tortilla. Vale. Molt bé. També avui és el Dia Mundial del Síndrome de les Cames Inquietes. És allò que jo no puc parar de moure els peus a vegades. És un trastorn neurològic del moviment a les extremitats inferiors que fa formigueig, dolor, picor i sensació de tensió en moments de relaxació. Aquestes sensacions doloroses i molestes que se senten generen la necessitat de moure-les constantment. Home, tampoc no és tan exagerat com diu aquí, però bé. Diu que és per trastorns a la dopamina. Per altra part, la dopamina requereix del ferro o nivells de ferrinina... És igual... Causes possibles: antecedents familiars, anèmia, insuficiència renal, polineuropatia, embaràs, això ho descarto, consum de determinats fàrmacs i disminució dels nivells de ferritina. Ah. Problemes que dona: insomni, somnolència durant el dia, ansietat i depressió. Collons. Què et recomanen per no tenir síndrome de les cames inquietes? Estar en moviment, fer exercicis d'estirament, banys d'aigua tíbia i massatges. Ah, això és el que necessito. Tot això és el que necessito. Menys moure'm. Moure'm també, però menys. Fins aquí les coses internacionals del dia. Sabies que cada idioma té la seva llengua de signes particular? Ah, doncs no. No, però sempre m'ha semblat una tonteria. Sí que ho sabia, d'alguna manera. Sabia que no era la mateixa anglès que en castellà.
existeix el síndrome de la tita inquieta? Sí, mira, en Piqué, per exemple. En Piqué el té. Què més? Tal dia com avui, l'any 1519, Hernán Cortés anava a tocar els collons a Tlaxcala, Mèxic. També, tal dia com avui, l'any 1909, en Gaston Lerouche publicava la novel·la, o la novel·la per fascicles, El fantasma de l'òpera. Era un fulletí, un fulletí. I què més? Tal dia com avui també es va inventar el sistema operatiu Android. Va ser l'any 2008 i sembla que porti tota la vida aquí. Que sí? Sembla que faci tota la vida que està l'Android. Vinga, doncs, apa. Fins aquí les anècdotes. Ara anem a mirar una miqueta a qui fa anys avui. Avui fa anys, home, persones importantíssimes, com Anthony Mackie. Anthony Mackie és aquest paio que fa de Falcon, un dels personatges més sossos de tot l'univers Marvel. 44 anys, i ara és el Capità Amèrica. Ell ara és el Capità Amèrica a l'univers Marvel. Passa que és un Capità Amèrica que el traje rossa una mica el ridícul, però bé, no és culpa d'ell tampoc, pobre noia. I que tampoc és culpa d'ell que el guió que li donen sigui una mica nyonyo. Nyonyillo. A mi em sembla molt un traje que dius, on vas pel món? A veure, sisplau, on vas pel món amb aquestes pintes, saps? Jo li diria això si el veia. En fi. Perdó. Perdó. Capità Amèrica 4 ja té data d'estrena. I serà amb l'Anthony Mackie. Esperem que millori una miqueta la història. Que no és que em caigui malament, ni molt menys. I la sèrie d'ell, totes les males he vistes. Però li falta una mica d'empenta. A veure si... No sé si és que li falta carisma. Algú li falta que toma. Qui més fa anys avui que jo conegui? A veure... Deixeu-me mirar en privat i després us ensenyo a qui he triat. O potser ja passem, A veure, una miqueta... El meu cervell ara està a tota velocitat aquí buscant persones. Ja està. Ja fins aquí la meva selecció del dia. M'he quedat amb un només. En Bruce Springsteen avui que fa 73 anys, com havíem dit abans. 73 anys aquest home, que ha fet curiosament 12 pel·lícules en 30 anys de carrera. 12 pel·lícules perquè suposo que haurà posat cançons o pel·lícules sobre ell mateix, o igual surt d'actor en alguna pel·li, no ho sé. Però ja està. Felicitats, Bruce. És impressió meva o tens poca energia avui? Tinc poca, perquè he dormit poc. No té carisma aquell noi, no? Què és això? M'han fet un clip? Vaig a veure'l. Un momentet, poso la pausa perquè... A veure. Quina música més atabaladora, no? A veure... Un traje que dius, on vas pel món? A veure, sisplau, on vas pel món amb aquestes pintes, saps? Jo li diria això si el veia. En fi. Perdó. Això era l'esternut? Gràcies, Mononoke. Perdó. Capità Amèrica 4 ja té data d'estrena. I serà amb l'Anthony Mackie. A mi em sembla molt un traje que dius, on vas pel món? A veure, sisplau. A veure, diu que no llegeixo res? Sí, semblava la música del videojoc de la cabra, Ara un altre clip? Ens passarem l'estona mirant clips i no avançarem mai perquè farem clips dels clips. Serà un programa de clips de clips. A veure, aquí també han fet un altre clip. Perdó. En fi. Ah, que heu fet tots clips de l'esternut. Perdó. Ai, això és un bucle. Ja està.
A veure, un momentet. Què més? Què estàveu dient? Que no llegeixo res. Un momentet, vaig a tornar a llegir tot el xat, perquè no m'entero del que ho dieu, que no he llegit. Tota l'estona estic llegint el que puc. A veure, torno a començar des del principi. Com és això? Et fan gràcia els homes panxuts? Val, no, em fa gràcia... Algo que no hagi llegit, ja porta 4. Bé, se'm dona bé la patada giratòria. Bé, bé, bé. Juanes, pots afegir el de I have pum? Podries posar el crit d'un porc. Ah, val, això se m'ha saltat. Bé, vaig a buscar-ho. Un crit d'un porc. Sounds. Vaig a buscar un so, un porc, pic. A veure, un so de porc. A veure... I demand ui, no m'ha... Sonen molt, molt tremendos els porcs. Sona molt curt. A veure aquest. Aquest no està malament. Agafarem aquest porquet, el posarem... Aquest el poso de... Aquest el posaré de pagament. No molt car, però el poso. I el GIF que anirà acompanyat serà... Les meves alertes... Porquet, porquet, porquet... On estàs, porquet? No el trobo. Porquet, porquet, porquet... És que no veig, estic una mica... Veus com sóc un mig dislèxic? No llegeixo bé les coses? Un momentet. Acabo d'afegir-lo i no el trobo. Ah, aquí està. Val, ara... Val, un momentet, que estic buscant un overlay que quedi bé. Ah, ja sé quin ficaré. Un que sigui meu. Val. Un de meu. A veure... aquí, a elements overlays... No. Útils... GIF útils... No, aquí no està. Banners, xarxes, logos, imatges útils... Un momentet, acabo de llegir tot el que m'estàveu dient i... ja he tornat a la Madeu a les 10, què fas aquí, bla, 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 bla. Estic mirant-lo del principi del matí, perquè no digueu que no he llegit res de lo del matí. Ja ho tens massa, tens missatges dels oients, val, això ja... Veus com ho he llegit tot? Una de dos. O el Twitch pot ser que, no, que algunes coses no surtin en el programa de l'OBS. No saps què és Grounded? No sé què és Grounded. És veritat, això del Grounded també m'ho he deixat oblidat. Però deixeu-me que m'apunti coses, perquè coses que em dieu que m'he deixat oblidades... Això del Grounded. Grounded. Què és Grounded? Ho apunto aquí. Grounded. Buscar Grounded. Grounded. Què més m'heu dit? Pots posar con esta me cancelen d'un tal Gaspi? Con esta me cancelen. No sé què és. Això ho ha dit en Tortilla. Van tots despullats a Stonehenge, la Sílvia Bach... És temps de caquis, el Tortilla, i de figues. Val, això sí ho ha fet, però de tota manera passa de mi, diu ma mare. Veus que no para de dir que passo d'ella. Són les seves tradicions i s'han de respectar, diu la Sílvia. Mon imaginari diu bon dia. En Víctor se n'ha anat a treure el gos. No plegui sense mi, que avui tinc un matí molt llarg. Val. En Vicky Báñez, no sé què diu. Ja, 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 brutal. El confong amb un de verano azul, diu la Sílvia Bach. Ah, no sé de què parlava. Sí, el del metxero. Estava parlant del metxero. Que està, és força coherent. Has d'afegir més cançons del Fari. Bueno, ja veurem. Té mèrit que no... Ah, sí, això ja ho hem llegit. Carme Fible. No, no, segur. Del cap no està. Va. Jo veig una idea per còmic. Això, tot això ho he llegit. Existeix el síndrome de la tita inquieta. Això ja ho hem passat, això. Que no té carisma el Capità Amèrica, el meu esternut. Ma mare una altra vegada dient que no llegeixo res. En Vic diu que no tinc energia i no en tinc gaire. Estic una mica... perquè no he dormit molt.
Després, ja està, ja he llegit tot absolutament. Ara sí que he llegit tot. El porc grunyí fort. Carai, que he aplicat de cop i volta. Ja està, ja ho he llegit tot. Uf, és que em posa trist que em digueu que no ho llegeixo, perquè jo sí que vull llegir. Si no llegeixo és perquè em despisto. Clip de clips, un altre clip. Bravo! Oh, bravo! A veure... Ah, heu fet un clip de com feia clips. Val, ja ho veig, ja l'he vist. No seguirem per aquest camí. Un momentet. Estic intentant trobar el GIF d'en Superporc. A veure, aquí? O aquí? Aquí. Va, posarem aquest. Ui, què ha sigut això? Ah, li heu donat de menjar en Celos, anava a dir, en Machi. Un momentet, ara miraré lo del multivers, va. Això és el que m'ha enviat en Vic, un altre clip on estic mirant com esternudo. Serà un programa de clips de clips. A veure, aquí també han fet un altre clip. Perdó. Ah, que heu fet tots clips de l'esternut. Salut! Jesús, home! Perdó. Ara ja està. I bé, què més ens toca? Ara no sé per on anava. Se m'ha anat... Ah, sí, estàvem amb el porquet. Deixem-ho provar. Farem una miqueta més curt, que duri 3 segons aproximadament. I... A veure si queda bé. El porc, finish. My alerts... Com era? Porc o superporc? Porc, superporc, porc, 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 porquet. Doncs i això, superporc. Superporc. I ara provem, a veure com queda. Ai, que no l'he posat. Un momentet, que no l'he fet bé. No l'he posat bé el títol. Un segon... A veure, ara sí. Un segon, ara sí que funcionarà. Ah! Ai, no. Un segon. Ara sí. Que quan no li poso d'això, surt el Bob Esponja. Què li passa? Que s'ha quedat allà empanat? Espera. Aquí. Ara, veieu? Ah, ha de durar una miqueta més, no? Sí, anem a fer que duri com a mínim un parell de segons més. Així, 5 segons. A veure si tornem cap aquí. Oh! Una altra vegada. Espera, que m'he equivocat i no havia canviat el... A veure, on està? Ja tornem a tenir tot ple els jocs. Ara hauríem de treure algun so que no ens agradi, si volem espai. Mira. Oh! Espera, una altra vegada. Preparats, gestos i... ja, ara sí. Així, superporc. Ja està. Ha quedat així. No està malament, no? I sí, ja tenim tot ple. Punts de canal, extensions, altres alertes que es poden posar. Es poden posar altres tipus d'alerta, però hauria d'estudiar quines i com. La música, que torni la música. Aquesta no. Què més? Què estàvem fent? Estàvem parlant de la vida, de les coses del... Ai! Ui! Els aniversaris dels famosos ja els hem passat. Ara anem a un altre tema. Avui, els diaris catalans.
quin diari mirem primer? Vaig al punt avui. Diu: l'entorn de les escoles, les terrasses i les marquesines d'autobusos seran espais lliures de fum. Algú fuma? O sigui, al voltant de les escoles, les terrasses dels bars i les marquesines dels autobusos seran espais lliures de fum. Hòsties, quina putada pels bars, no? Que moltes vegades tenen allà la gent enganxada fumant a fora. El conseller Argimon anuncia que prepara una normativa que es podria presentar en les properes setmanes. Salut oferirà gratuïtament el tractament substitutiu de la nicotina a les persones amb rendes més baixes de 18.000 euros. Collons. Doncs a mi. Passa que jo no fumo, però tot el que sigui gratis m'apunto. No, és broma. Tan sols un obstacle menys. Aquí no sé de què parlen. Sánchez demana no confondre amb Rodalies. Acte unitari per reivindicar l'1 d'octubre amb tots els partits. Vinga, doncs apa. El moneder digital s'activa amb la targeta sanitària, eh? Els episodis de pluja seran més freqüents i violents. Hòsties. El turisme frega els nivells prepandèmia a l'agost amb 2,5 milions de viatgers. Part de Junts de Girona s'alça contra l'alcaldable. Maite Martín, la cantaora, diu: s'ha posat de moda la llei del mínim esforç. Que ho diu per mi? Ja està bé, no?, de ficar-se en mi. Una tragicomèdia en estat pur al Liceu. L'explotació... què més? ERC insta tots els diputats del Parlament a condemnar els atacs racistes contra Najat Driouech. Això ja va sortir ahir a les notícies, ja vam llegir-ho ahir a la nit. I la mobilització russa en marxa, això ja vam llegir-ho també ahir. Que és tremendo això, que a Rússia la gent està començant a fugir del país perquè es pensen, tenen por que Putin els obliguin a la guerra. A més, estan fent protestes antiguerra i el que Putin fa és detenir els que estan protestant i enviar-los a casa una notificació de que s'han de presentar al quartelillo com a soldats. O sigui, et detenen i diuen: ah, sí, no volies anar a la guerra, no? Doncs té, obligat per llei, i si no, a la presó. Fixa't tu que simpàtics que són a Rússia. A veure, Vicky Banyes, que ens envia un Twitter... Aquesta, atenció, una cosa, un cas de la vida. Aquesta mare està ara embarassada del fill del seu propi Aquesta mare està ara embarassada del fill del seu propi fill després de convertir-se en mare de lloguer per ell i la seva dona. Eh? No acabo. A veure. Aquesta mare està ara embarassada del seu propi fill després de convertir-se en mare de lloguer, no? Per ell i el seu i la seva dona. No, no ho entenc gaire. I aleshores aquest senyor qui és? Pues que ha fet de mare de lloguer de la seva pròpia mare fent-li... Però... O sigui, aquesta senyora volia tenir un fill i no se li acut a un altre que demanar-li que el seu propi fill. L'esperma. I això és real, aquesta notícia? Té pinta de fals. Té pinta que han agafat una foto i li han fotut aquest titular. Carai, però si és molt gran. Sí, per això necessitava ajuda. Però això sembla una notícia mega falsa. Per mi que és una notícia que se l'han inventat. A veure, tinc una nova seguidora a Twitter. Què més? Alguna anècdota més? Anem a mirar les tendències del Twitter. Feliç cumple Bruce Springsteen. També és tendència Macarena. També és tendència els matins de TV3. És tendència una cosa xunguíssima: conmoción por el estado d'una anciana amb el cos cobert de formigues i una mà lligada al llit. Això a Portugal. Polèmica a l'estrena de la nova temporada de l'Illa de les Tentacions. Piqué és tendència també.
món imaginari, tu tens fills? No. El fill volia un fill i el parirà la iaia. El fill volia un fill... En sèrio? No. Potser és la senyora que volia un fill. Ai, no, no, que bojos, no. Jo crec que ha de ser falsa aquesta notícia. Esperem que sigui falsa. Alicia Faubel, així és l'espanyola que intentarà ser coronada Miss Univers. A veure si s'ho mereix. Jove model i actriu de 25 anys. S'ha imposat al certamen nacional entre altres 13 aspirants i somia en repetir l'èxit d'Amparo Muñoz ara fa 48 anys. Ara ha plogut, eh? A veure, anem a veure aquesta Miss Univers. A veure si es mereix ser Miss Univers. A veure, simpàtica. Té la seva simpatia. Què més té? Aquí està, mireu quina cara fa de compte de fades. Aquí té la seva coroneta. Aquí està amb el síndrome del coll torçat, com si fos una pel·li de terror japonesa. Aquí la veiem, doncs, res, el més natural del món, no? Una foto prenent el sol al costat del seu jacuzzi, que igual no és seu. Aquí la veiem també amb una foto on es veuen els poros i tot, eh? Aquí, agafada de la mà de la seva cosina o alguna cosa. Aquí surt a l'escenari i brilla. Aquí, en banyador, pues fent cara de... Ai, que bon estic. Aquí també, en plan... Guaiteu... Mireu quina forma d'existir que tinc, més espectacular, no? I aquí, doncs, igual, m'estic posant bé el mitjonet o el que sigui això, però ho faig d'una manera, doncs, especial, no com qualsevol que jo faria així. Ella no, ella ho fa com amb una delicadesa especial. Mereix el títol, diu l'amunt imaginari. Aquí està abraçant-se amb altres trillisses d'ella. Aquí ens ensenya, doncs, ens ensenya que... En fi, no ho sé què ens ensenya exactament... el seu poderiu. Aquí la veiem... Bé, n'hi ha 68 fotos, eh? Vull dir que n'hi ha per estona. Podem seguir. Ah, aquest vestit m'agrada molt, veus? Aquest és maco. Aquest vestit està molt bé. És el vestit més maco que s'ha posat. Molt bé, molt maca. Sí que és maca, sí, no? Sembla una miqueta la Thalia. Mereix unes classes de semblar més natural. Va, aquí està més maca. Mira, aquí m'agrada. Aquí m'agrada. Aquest aspecte que té aquí m'agrada. Embolicada en paper de plata. És allò... Te l'emboliques i apa, per esmorzar. És com un burrito que ha sobrat i te la menges. Després tenim aquí, contenta de que l'han nominat o alguna cosa. Aquí també se la veu fresca. Fresca perquè està mullada amb aigua. Aquí també, una vegada més, remullant-se. La seva vida és trepidant. Aquí també la veiem... Aquí la veiem una miqueta homenatge a la morcilla espanyola. Veig que realment fa honor al seu nom. I després, aquí també banyant-se, aquestes noies models tenen una vida realment estressant. Ara banya't aquí, ara aixeca't aquí la falda, ara posa't al jacuzzi. Tu diries que tens llavis operats? Ah, no crec. Jo crec que no. Jo crec que no. També ho deien de l'Angelina Jolie i sa mare tenia els llavis iguals. Què passa, que superen de generació en generació? No ho sé, jo vull pensar que no. Jaume et és molt innocent, està operadíssima. Què va. Això que ho diu, sabia que era la Mononoke, és el tipus de comentari de la Mononoke. Mira-la, que fresca, és supernatural aquesta noia. És supernatural. Mira-la quina mirada natural. És natural com la vida mateixa. Bé, encara estem a la meitat de les fotos que han posat aquí en aquest diari. Realment s'han dedicat a fons, eh? A fer un documental de la seva vida, eh? Ara està de moda i totes es posen botox als llavis. Posa'm una foto prop dels seus llavis. A veure...
no es pot fer més gran. Aquí està el més gran que he pogut. A veure si n'hi ha una de més a prop. Jo la veig molt fresca i natural, aquesta noia. Ui, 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 que aquí se li veu quasi... Se li veu la... se li veu la guardiola. Ara veiem. La música queda bé per això, per anar mirant fotos de la model. Aquí està de quan van a la guerra, a Vietnam. A veure, no li fan fotos de cara a aquesta noia, pobra? Tota l'estona l'estan fotografiant en tanga. Mira, aquí se la veu menjant... Mira, fa veure que menja pizza, no? Les dues fan veure que mengen pizzas, típic de les models. Operadísimos con mayúsculas Jaume y també deu portar botox al front y potes de galpe Q no té cap arruga X de bueno i Photoshop. Clar que no té arruga, si té 25 anys. I segurament aquestes fotos són de fa 5 anys. Sempre fan veure que mosseguen la pizza, la punteta, després la deixen. Jaume, jo també tinc 25 anys. I tinc arrugues. Com has de tenir arrugues? A veure on les tens, les arrugues. A veure que les vegi jo. A veure, què més? Aquí tenim aquesta. Aquí està molt guapa. Què més? Doncs res, que no li fan fotos de prop. Mira, aquí estan els morros. Jo no li veig els llavis operats. No sé, ma mare sabria que sap aquestes coses. No està, ara ma mare no hi és. Té uns llavis normals. Aquí, per fi, una foto dels llavis. No tinc ni idea, és que el maquillatge pot enganyar, també. Tu què dius, que està operada o no, mare? Ma mare sap la veritat. T'agradaria ser força a prop dels seus llavis o seria incòmode? Home, no ho sé. Depèn si ella està... Si ella està d'acord. Ui, què m'ha dit ara? Que semblen operats. No pot ser. I els ulls? Mireu quins ulls. Té uns ulls de gata. En fi. Que porta botox? No crec. No crec. Com s'ha de posar botox una nena de 25 anys, sisplau? Mira, aquí se li ha caigut alguna cosa i l'ha de recollir. Pobre. Mira aquí com fa gimnàs. Veus com aquestes noies pateixen, cada dia. Mira, aquí també es veuen els llavis. Primero de todo esto tiene un cantidad de Photoshop descomunal y estos llavis están super plens de ácido hialurónic. Jaume, eres un inocente. Que va, està ple d'àcid hialurònic. No crec. L'Angelina Jolie tothom diu que també són operats i no són operats. No confondre botox amb col·làgen, efectivament, Vic. El botox no es posa als llavis, que jo sàpiga, no? Mira-la, pobreta. Només que voleu parlar malament d'aquesta pobra noia. Ah, mira, aquí tenim totes les nòvies i romansos d'en Leonardo DiCaprio. Anem a veure la seva galeria de nòvies. Hòstia, aquesta galeria és llarga, 81. Aquí tenim la Bridget Hall. Va ser la seva primera nòvia. No està mal com a nòvia. Que no sé com deu ser com a persona aquesta noia. Aquesta, aquí, el 1994, amb la Bridget Hall. Fixa't tu. Clar, però aquí els dos tenien més o menys una edat similar. Passa que ell s'ha quedat en aquesta edat i elles... Ell s'ha quedat mentalment en aquesta edat. Clar. Aleshores, necessita que les noies es quedin allà. Per què? Perquè aquesta noia és la que estimava de debò. Aleshores, el seu trauma de perdre aquesta relació ha fet que sempre intenti substituir-la amb una altra de la mateixa edat, pensant que és ella, d'alguna manera psicològicament. Pot ser això? Aquí la tenim amb la Kate Moss. Quan ella tenia 20 anys, es rumoreja que van tenir un romans. Hòsties, però aquí estava en Johnny Depp, no? Per allà, amb ella també, a la mateixa vegada. Hòstia, quina cara de crio que tenia, quan era un crio. Quan era un crio, era molt crio. Aquí també, mira, en DiCaprio ja espaviladet, quan era un criajo era espaviladet ja. Colón, però si estava a MB en Johnny a aquesta edat, no?
Sí, més o menys. Devia tenir feina, la Kate Moss. Després de que Brittany Daniel, que aleshores tenia 18 anys, seduís en Leo a la pel·lícula Diario de un rebelde, van sortir junts fora de la pantalla l'any 1994. Aquestes noies el van espavilar ràpid, aquest nano. Hòsties, ja m'imagino la seva vida. Quan ell tenia 18 ja li agradaven les de 25. Pues podria ser. Totalment d'acord amb aquesta teoria del trauma de DiCaprio. Veus? Veus? Per fi algú m'escolta. La Sílvia que està més enllà que nosaltres. Viu tres dimensions més avançada. Jaipinyo, avui no treballo perquè m'han dit que avui no treballo. Ja està, que avui tenen feina d'altres coses i que avui no em toca. Així és una feina una mica random la que tinc, eh? La top model Naomi Campbell i en Leo DiCaprio suposadament també van tenir un rotllo l'any 1995. Fixeu-vos que simpàtic és en Leo DiCaprio, o era, a l'any 95, amb aquesta llengua torçada. I aquest tio d'aquí, a què em recorda? No ho sé. Què passa? Què he dit, món imaginari? Què he fet ja? Què he fet? Per què em fiqueu error? No feu servir l'error de manera innecessària. Diu que no va fructificar l'amor, però que encara són superamics. Faràs toca-me-la aquest matí? Home, no era la idea, però si fa falta. Ep, que aquí t'escoltem tots, eh? Ah, val. Aquí la tenim amb la Kristen Zhang, que va ser la seva xicota aproximadament 2 anys, però diu de manera inconstant a meitat dels anys 90. Van ser nòvios, però inconstants. O sigui que devien ser una relació turbulenta. Aquí estan agafats de la mà. Quan se'l critica de que només sortien més grans de tal, a vegades hi ha una mica de trampa, perquè moltes de les noies amb qui va sortir amb aquestes edats, ell també tenia aquelles edats. Però bé, seguim. Vaja. Això, ell la va portar a l'estrena de Romeo i Julieta l'any 1996. Jaume, a tu et saludo efusivament, però he de saludar especialment a la mama Carme i a la preciosa princesa Mononoke. Guapísimes, sus casucs. Ai, m'has queixat una mica d'aquest babeig d'en Jaipinyo amb la Mononoke. Bueno. Ja està. Aquí tenim com en DiCaprio portant a l'estrena aquesta noia a veure Romeo i Julieta, i diu que ella el va deixar l'any 98 per considerar-lo un immadur caçador de models. Fixa't tu, ja l'any 98 li deien que era un immadur caçador de models. Aquí, amb la Claire Dance, que també diuen que amb la Claire Dance també es va liar, amb la Julieta, que feia de Julieta. Per cert, quina foto més feta amb mala llet aquí des de sota. També diuen que es va liar amb la Liv Tyler l'any 96. Cago en denes, que això va més enllà de les nòvies. Això són nòvies i ligoteos. Home, la Liv Tyler, eh? L'any 96, la Liv Tyler. Que la Liv Tyler al 96 era lo màxim. Bueno, a veure. L'èxit de Titanic... En DiCaprio farà un George Clooney hotting claríssim. Va de flor en flor i al 60 tindrà fills i es casarà a MB una dona intel·ligent. Potser sí. Aquí diu que l'èxit de Titanic li va obrir molts cors, entre ells el de la top model Helena Christensen. Que guapa també era la Helena Christensen. Mira quina cara que feia. Em recorda una mica la manera de mirar d'en Vanzetti, el meu amic. Que per cert, en Vanzetti, vaja, un fucker està fet. També. Mira-la, la Helena Christensen. Que guapa era. I és. Jo no tinc res a envejar de la llista d'en DiCaprio. Home, no ho sé. Aquí diuen que també hi ha una llegenda urbana de que va passar una nit amb Demi Moore i que això va fer que ella se separés de Bruce Willis. Tu saps alguna cosa d'això, Mononoke? Creus que hi ha algun fonament? És real, això?
No, no sé, no, no veig que hi hagi comentaris. Passem a la següent foto. Espero 10 segons més. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Següent, Natasha Henstridge, model reconvertida en actriu, que la coneixem perquè va ser la protagonista de la saga, o petita saga, Espècies, on era un extraterrestre que s'encamava amb tothom i els matava a polvos. Gran, gran pel·lícula. No en sé res, però investiguem. EM fa una mica de cosa en DiCaprio ha tingut com mil noies i només volum models que superficial i buit. No sé què dir-te, eh? També les noies que es lien amb ell també podrien ser... No ho sé, no ho sé, és igual, no ho sé. Per què no es lien amb... Per què no es lien amb mi, aquestes noies que s'han liat amb ell? També són superficials, van a pels famosos. Podríem dir? No ho sé. No, estic potser... És una broma, no em feu cas, no em feu cas. Potser teniu raó i és un superficial. Però és un superficial divertit. M'agradaria anar-me'n de farra amb ell. A veure, aquí veiem com es va liar també a l'any 98 amb la model Amber Valletta. Amber Valletta, Valletta, que té pinta de fregar cuines, no?, amb aquest nom, Valletta. La va veure en una revista i va demanar als seus agents que li demanessin una cita amb ella. Pim-pam, no?, com si agafes un catàleg, una pizza. Aquí la veiem... Ah, és la mateixa noia d'abans, la Valletta. Aquí tenim... Sí, Jay Pinho, demana-li èxits. No li demanis nòvies ni models. Demana-li èxits per tots, pel club xusca-trusca sencer. Aquesta època era l'època del màxim poder de Weinstein. Mira, Max. Ah, carambes. Aquesta és la model Bijou Phillips, que també va sortir amb en DiCaprio. Aquí tenim aquesta noia. Diu, les males llengües diuen que ell va intentar que ella aconseguís un paper a la pel·lícula Black and White de James Toback. Aquesta noia sortia amb ell, també. Aquí diuen que també es va liar amb la model Eva Herzigova, però que va ser tan breu com intens. I no s'ha arribat mai a confirmar aquest afer. Però aquí els veiem molt acaramelats, fixeu-vos, eh? Aquí estan... Ui, aquí hi ha hagut mandanga, mira com van els dos. I estan molt a prop, eh? No sé jo, pot haver-hi hagut mandanga, no ho sé, tampoc sóc un expert. Aquí la veiem també a l'Herzigova. Es van conèixer a la pel·lícula L'home de la màscara de ferro. Ostres, no me'n recordava que sortia l'Herzigova en aquella pel·li. Aquí tenim a la model i dissenyadora i actriu Kidada Jones. Kidada Jones! Diuen que va estar en el centre d'un triangle amorós entre Sean Diddy Combs i DiCaprio. Veus, aquesta noia se la veu més fresca i natural. No entenc que li veuen al DiCaprio. Pues, és famós, té pasta, no és lleig. Pues, què més vols? Ja només amb la pasta ja tindria totes les que vulguis. I sobre, és famós, és bon actor i segurament és bastant intel·ligent. Tonto no és? Pues, suma i segueix. Té totes les de guanyar. Aquí veiem que Paris Hilton i ell també es van liar, segons això, l'any 2000. Estem parlant de... Susca, trusca, brusca, pesca, prista, tosta, bresca, pronca, mononoque, saludam, si us plau, et trobo a faltar. Bresca, trisca, prosca, a, v, j, s, j, f, g, vierm, f, k, j, g. Ja ha portat una estona a escriure això, eh? Vinga. La brasilenya Giselle Bündchen, amb qui també va tenir una de les seves relacions més sonades i duraderes. Aquesta noia és maca, veus? Aquesta noia m'agrada. Aquesta la veig bona tia. Bueno, i aquí ell fent aquesta cara de cínic, aquesta cara de cínic que fot. La va conèixer amb 18 anys, fixa't tu, vaya tela. I va estar amb ella fins als 23. Potser sí que és una miqueta col·leccionista aquest paio. Van començar a sortir l'any 2000 i la relació es va trencar, la va trencar ella, diu, el 2004. La Giselle té una bessona, no ho sabia. Després de trencar, diu aquí que es va liar amb Sienna Miller, que també havia trencat amb Jude Law. Però ella va dir que només eren amics.
Després diu que es va aliar amb Bar Raffelli, que va ser la seva parella entre 2005 i 2009. Bar Raffelli és el meu bar preferit. El Bar Raffelli. És mona. No? Aquí és ella també, la Bar Raffelli. Segons el New York Post, es van conèixer en una festa de la banda U2 a Las Vegas. Fixa't tu. Després, mira, és ella també, fixa't tu, la Bar Raffelli. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Cada foto està millor. A mi em va més el rotllo Viggo Mortensen que el DiCaprio. Però el DiCaprio és guapo, diu el Jay Pinho. La Bar Raffelli, Déu-n'hi-do, eh? Sí, sí. A tu et van Viggo Mortensen, Jay Pinho, doncs pues vaja. O sigui, t'haran més tipus jo, no? Així, mascles ibèrics. No, ibèric no és en Viggo Mortensen. Aquí tenim... la Bar Raffelli una altra vegada. Fixa't, és molt fresca. Aquesta noia sí que és fresca i natural. Simpàtica, eh? Veig que posen bastantes fotos d'ella. Endevines a quina edat tenia ella quan van trencar? Sí, 25 anys. Mirant el bàsquet o alguna cosa amb la Bar Raffelli. Bon dia, Jay Piripiño. Estar claríssim que en DiCaprio era més guapo de jove, s'ha passat AMB el Botox i ara té cara de parrústic. No sé si porta Botox en DiCaprio, no m'ho crec que porti Botox. És la cara que se li ha fet, la vida li ha fet aquesta cara. Aleshores diu que també es va liar amb la model russa Ann Bialitsina. Aquesta és una model russa, pigadeta. Aquesta no m'agrada tant, fa més cara de mossegar. Es van conèixer de vacances a Ibiza. Aquí tenim a Blake Lively, la model de Gossip Girl, l'actriu i model de Gossip Girl, que també va venir després. Es va liar també amb ella. Aquí tenim... la Bar interactuava amb el personal per Twitter. Ah, sí? Mira que simpàtica. No porta Botox, no porta Botox, en DiCaprio. Es van conèixer en el llat de Steven Spielberg a Monte Carlo. Aquesta noia m'agrada, és guai. I no és la típica supermodel, com les altres. És guapa, però no és la típica... Té algo. Bueno. Aquí tenim a Madalena Guenea, que la va conèixer quan rodava El gran Gatsby de Baz Luhrmann, el 2011. Model romana. Aquesta m'agrada molt. És la més guapa de totes les que han sortit per mi. O almenys el meu rotllo m'agrada més aquesta. De totes les que he vist, aquesta la poso a la trona. Madalena Guenea, fixa't tu. Mira, mira, és un àngel, un àngel. Per mi no és la més guapa X res del món. Pues cada un té els seus gustos. Aquí tenim Alice Crawford, model australiana. També està bé, molt guapa. I diu que es va liar la vegada que amb l'altra. Aquí tenim Erin Heatherton, model de Victoria's Secret. Tercera relació sèria entre cometes. Aquí tenim a la mateixa noia d'abans. Aquí tenim la mateixa noia d'abans, amb aletes. Aletes de Frankfurt. Aquí tenim a Margarita Gauchet, que la van pescar fent fotos en DiCaprio amb un llat, l'any 2012, fa 10 anys. Aquí la model Miranda Kerr, també àngel de Victoria's Secret, el 2013, que s'havia liat també amb Orlando Bloom. Aquesta també m'agrada. Després tenim la model Kat Torres, model brasileña i rosa. Es veu que és un patró que es repeteix. Diu que la relació va durar igual que dos peixos de gel amb un whisky on the rocks. Aquí tenim... aquesta és la mateixa noia que li va demanar compromís amb en DiCaprio i es va quedar allà esperant que digués que sí. No només liat, van tenir un fill. Què? DiCaprio té fills? La model letona Alesia Riabenkova va curar les seves ferides sentimentals el 2013 amb l'actor. Aquesta no m'agrada tant. Després va conèixer a Toni Garn, model també de Victoria's Secret. Collons, deu tenir el catàleg de Victoria's Secret i deu anar triant. Però t'he dit que DiCaprio té fills? Des de quan? Aquí, doncs, la mateixa noia d'abans. Mateixa noia d'abans.
va trencar perquè el van veure en un club nocturn de Miami amb una festa amb 20 dones. Vaja, només 20? Estava fluix. La model i actriu Kate Cleary es va deixar veure amb DiCaprio el 2014 en ple procés de divorci amb Andrew Stern. Collons, però sí que potser en DiCaprio té una mica de... la tita... el síndrome de la tita inquieta, aquest que dèiem, eh? La model de Sports Illustrated, Kelly Rohrbach, va ser la seva següent conquesta. També poca feina tenen els del diari aquest per anar recopilant tot això. Va sortir després amb aquesta nova vigilant de la platja entre el 2015 i 2016. Què més? Rihanna i Leo DiCaprio també es van enrotllar en un club a París el gener del 2016, però els tabloides van dir que va durar, que ja tenien una aventura d'abans. Fixa't tu, amb la Rihanna també. No ens deixa ningú... No deixa ningú... No deixa ningú... A ningú sencer. Rihanna, mítala, està guapa aquí la Rihanna, eh? La Rihanna és, també és de les que més m'agraden de tota la llista. Diu aquí que en realitat ella estava interessada en un amic d'en Leo, que es diu Richie Akiva. Aquí veiem a la presentadora de televisió irlandesa, Laura Whitmore, amb qui també diuen que es va liar. Aquí diu... Mira, és la noia. La mateixa d'abans. Aquesta és la model Chelsea Waymer, que és una altra que també... una altra de la col·lecció de la llista, vaja. Aquesta és molt maca. Mira-la, una altra vegada, ella. Carambes, quins ullassos, no? Aquí tenim... aquesta és la mateixa? No, és la model Victoria Lee Robinson. No, no és la mateixa, però aquesta tia és molt guai, eh? Aquesta és superguapa. Sembla una model... La Rihanna AMB en DiCaprio? Si a ella li agraden els raperos zungos. És que és un rumor. Jo crec que aquí estan agafant rumors, eh? Diuen que en realitat a lo millor només anava per un amic d'ell i simplement s'han agafat el possible rumor. Aquí Victoria Lee Robinson, aquesta noia sembla que fos una actriu dels anys 60 o 70. Té un look molt de pel·lícula de la Hammer, no? Podria fer de vampira. És fantàstica aquesta noia. No té fills al Leonardo. L'he preguntat a l'Alexa i a la Siri. Molt bé, Carme Fible! Ja deia jo que no tenia fills, DiCaprio, que ha de tenir fills. Per què heu dit que tenia fills? La noia mateixa... Aquesta és la mateixa d'abans? Buah, superguapa, eh? Aquesta és la mateixa d'abans? Cada foto és diferent. Bueno, va, deixem. També diu que es va liar amb aquesta model, Georgia Fowler. Aquesta té molta cara de baby. Aquesta és la mateixa d'abans. Ui, que se li veu el canalillo. La model polaca Ela Kowalek, que també diuen que es va liar amb ell, o com a mínim se'n van anar a donar una volta en bicicleta per Nova York i ja van dir que s'havien liat. Aquí tenim que també es va liar el mateix any amb la Roxy Horner. Horny. Model britànica. Bé, al final totes les veus iguals. La mateixa noia. La model Nina Agdal, de 17 anys més jove que ell. Hòsties, això va ser el 2016. La mateixa noia. Té massa cara de baby, aquesta, massa nena. Ella Ross, amb qui la va veure, la van veure ballant a Malibu, ja la fiquen a la col·lecció. Jo crec que algunes d'aquestes potser s'ho inventen. Lorena Rae, de 23 anys. Van ser vistos junts a les festes a Mònaco i van passejar en llat a Saint-Tropez i van muntar en bicicleta per Nova York. Si té pinta que sí que van liar-se. Aquesta també és molt guapa. El representant de Leo va negar que la parella estigués sortint i els rumors es van dissipar. Sí, però segur que es van liar. I què més? I el novembre del 2017 impulsava la carrera de la model Juliet Perkins, de 19 anys. El sortir amb ella d'un club de Los Angeles. Simplement van sortir d'un club i ja està. Ja estan dient que s'han liat. No sé jo. 19 anys, molt petita, no? Camila Morrone, model, actriu i fillastra d'Al Pacino. Ostres! Doncs també ha sigut la seva última relació seriosa i duradera. No sabia que era fillastra de l'Al Pacino.
Caramba, és tu quin tipet que té, no? Vols dir que no? Necessita menjar-se uns quants, unes escudelles? La mateixa noia. Guapa, però, en fi. Maria Beregova, model ucraniana de 22 anys, amb qui se l'ha vist molt acaramelat a Mònaco, el juliol. Seria el seu nou amor del moment. I res, tu, pues, el síndrome de la tita inquieta. No obstant, diu, alguns metges... Ai, metges no, alguns medis asseguren... Sí, alguns metges asseguren que a DiCaprio se li caurà el penis aviat. No. Alguns medis asseguren, citant fonts properes al lector, que ell estaria interessat en la model Gigi Hadid. En DiCaprio no té fills d'ella que l'Iran Dacker té fills a MBL Orlando Bloom. Ah, vale, vale. Són amics i han sigut vistos alguna vegada aquest estiu, tot i que no és el seu perfil habitual, ja que té 27 anys i és mare d'un nen. Sí, no, no és el seu perfil per res, vols dir que seran amics i prou. A més, no, no té cara de supermodel com les altres, igual, o potser és la foto que és dolenta, eh? Fins aquí la carrera amorosa d'en DiCaprio. Déu-n'hi-do, quina sobredosi, no? Tinc el cap amb... Tinc el cap ple de... ple de models. Si un tio que estigui bo sense ser famós té les que vol, imagina't ell que és famós i guapo i ric. Veus? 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 Ma mare té la veu de la saviesa. Ostres, quina pena. Miss Brasil 2018 s'ha mort amb 27 anys només després d'una operació d'amígdales. Aquesta noia, tan guapa, Miss Brasil de l'any 2018, 19, 20, 21, 22, o sigui, fa 4 anys, total, aquesta noia no tindria... 27 anys tenia. Li ha donat per operar-se les amígdales, ha patit una hemorràgia i un atac de cor i s'ha mort la pobra xavala. Joder. Però quina mena... Collons, dius, una operació d'amígdales, un es pregunta... Un s'imagina que serà una cosa senzilla, no? Treure't les amígdales, doncs aquesta pobra noia se l'ha encarregat. Els metges no se sap, és una loteria, eh? Vas als metges i és com jugar a la ruleta russa. Segons on et fots... Quina pena, no? En fi... A ballar. Hi ha coses curioses. Hi ha gent que... En Keanu Reeves està a MB una noia molt diferent a totes les de Hollywood i el veig molt content. És amor verdader, ha triomfat. Bueno, sí. No sé, que una noia no sigui el típic estàndard de Hollywood no vol dir que realment sigui l'amor verdader. Perquè no sigui tan guapa o perquè sigui més gran, tampoc no vol dir que sigui el seu amor verdader. Potser simplement és una persona amb qui està a gust i pim-pam. A lo millor és un tio que no té ganes d'hòsties i que vol que el deixin en pau i que no té ganes d'una persona que vol tota l'estona festes o tota l'estona anar a esdeveniments o... I ha conegut aquesta noia que li encaixa amb el seu model de vida. A lo millor no és el seu amor de la seva vida, però estan bé junts i pim-pam. Això pot ser. Hi ha moltes vegades que un pot acabar no triant el gran amor de la vida, sinó triant algú que li fa la vida senzilla o que li fa la vida planera. Moltes vegades la vida és així. No estàs amb la persona que més... que et desborda, no? Sinó amb la persona que et convé. Podria ser. Jo què sé, no sabem la vida de ningú. Simplement és per portar la contrària, una mica, però tampoc no dic ni sí ni no. En fi, espera, abans he vist que era tendència en Putin, no sé si ha fet alguna barrabassada més, espero que no ens hagi... A veure, suposo que si ens tiressin bombes nuclears ja ho haguéssim notat, no? Bueno, ja seria, s'hauria acabat el programa, no? Et menjo els ous de darrere, això aquí. Jaume, te pego i te follo. A veure, sisplau. Què més? Sabadell és tendència a Espanya. Què han fet els de Sabadell ja? Què ha fet els de Sabadell?
presentada en societat la nova mascota de la TUSSCCL, la Bussi, en un acte a la plaça de Doctor Robert. És la mascota de la xarxa d'autobusos de Sabadell i és realment horrible. Atenció, amics. Què podem dir? Alguna persona de Sabadell que pugui opinar? Qui collons ha dissenyat això? Jo vull el Nino. Home, la veritat que sí que és tan xungo que s'ha de tenir. Què collons és això? No s'ho prenen en sèrio ni els propis que ho presenten, eh? La mascota de Sabadell. Vejam. Sabadell us, sempre us proporciona contingut mimètic de qualitat i no se'ns té suficientment en compte, diu una noia. Presentada en societat la nova mascota de la, TUSCCL, la Bussi, en un acte a la plaça del Doctor Robert. Atenció, perquè la podem veure en moviment. Atenció a la coreografia. Cuidado aquesta noia que no la vegin DiCaprio. Mites, mites. La conga de l'autobús. Ja està, doncs ja està. Això seria el ball de la mascota de l'autobús. Aquest nano també. Impressionant també. Amagat Bussi que ve en DiCaprio i aquí te pillo, aquí te mato, ojo, cuidao. Sí. Sí, cuidado que el DiCaprio hasta la mascota deixarà sense poder caminar. En fi. Aquí diu un tal, per què collons necessiten els busos tenir una puta mascota? Diu un noi maleducat del Twitter, Mr. Mandanga. Doncs s'han fet tendència... Gràcies a aquesta mascota, mira, no està malament. La idea no ha sigut gens dolenta. Què més? Alguna cosa interessant més? En Putin, a veure si ha fet alguna barrabassada més. Putin comptava fins ara amb la passivitat d'una majoria de la població russa perquè no els afectava directament. Estaven com en plan, els hi suava la guerra perquè amb ells... Bon dia, estimats suscatrusques pusques grandíssims SSM caca. Caca per tu, Niluran, en tota la boca. Vinga! Putin comptava fins ara amb la passivitat d'una majoria de la població russa perquè no els afectava directament. Ara gran part se'n sentirà afectada. I això genera rebuig i pànic. Els russos tenen seriosos problemes logístics i, sobretot, de moral. No els està molant gens això de que vegin que ara igual els envien amb ells a la guerra, eh? Això ja no els hi mola tant, veus? Mentrestant, aquí un paio recollint marihuana, això no ho entenc. Supermercat de la droga en un barri de Gavà. Déu-n'hi-do. Collons, quines coses, tu. Vaig a veure una mica de te. Alguna anècdota més per explicar? A veure, deixem mirar. Avui és què? Divendres, per tant, hem de parlar de les estrenes de cinema, que no ho he fet. Vinga, anem a mirar què s'ha estrenat avui. La cançó del Tortilla. Ja arriba aquí, és l'hora del Tortilla.
És el nostre amic. Està prenent karate. Et fotrà una pallissa. Aneu amb compte, amics, perquè té molt mala llet. Ja arriba aquí, és l'hora del tortilla. És el nostre amic. Ja arriba aquí, és l'hora del tortilla. El més ben parit. Ja està, fins aquí la cançó del tortilla. Algun dia farem la lletra sencera. No us agradaria? Està fent programa en Tortilla. Què dius ara? Un moment, anem a mirar-ho, això s'ha de veure. En Tortilla està fent ara directe? A veure, en Tortilla. Està fent programa en Tortilla. Ja, ta mare diu que ets un follerí. Ah, vaja, per què diu aquestes coses? Els meus secrets íntims. Pues no veig que faci... On està el programa en Tortilla? El Tortilla. No, no està en directe. No, no, era una falsa alarma. Està fent programa en Tortilla ara. No, no la veig, no el veig en Tortilla. On està en Tortilla? No, no, no sé, no sé què diu. En fi, ha sigut una desil·lusió. Ai, ja arriba aquí, és l'hora del Tortilla. Jo no he dit res. No, jo no he dit això. He dit que... que jo he tingut nòvies molt guapes. Ah, vale. Pues gràcies. Ja ens ha explicat alguna de les seves seduccions. Bueno, bueno, tampoc he explicat tant. Potser sí, potser he explicat massa. Va, anem a fer una ullada... anem a fer una ullada al... Al què? Perdoneu-me. Ah, sí, a lo del cinema, coi, que se me'n va la olla ràpid, eh? Se me'n va la olla a Wisconsin. Avui s'estrenen diverses pel·lícules. A veure, s'han estrenat 1, 2, 3, 6, 9. És l'hora del tortilla. 9 pel·lícules. Va, anem a mirar quines són. La primera pel·li que s'estrena avui es diu Modelo 77. És una pel·li de... dirigida per Alberto Rodríguez, la pel·lícula espanyola, i guió de Rafael Cobos, Alberto Rodríguez, repartiment Miguel Arran, Javier Gutiérrez, Jesús Carroza, Fernando Tejero i altres éssers. Aquí està. Aquest noi no ha fet una pel·li fa poc d'humor, també, que està també en cartellera. Diu, això no és la història d'una presó, és la història d'un país, del director de l'Illa Mínima, l'Isla Mínima, Modelo 77. Algunes imatges de la pel·lícula. Sí, aquest noi té una altra pel·lícula en cartellera, una comèdia. Es veu que està triomfant. Té carisma, li veig carisma. Té uns ulls molt expressius. I aquest actor també li veig carisma, fixa't tu. No sé, no l'havia vist mai, però li veig carisma. Pot estar bé aquesta pel·li, mira, algú em diu que pot estar bé. La sensació és de que pot estar bé. Així només mirant les fotos, aquí estan imatges de rodatge. Sí, té pinta de bona pel·lícula. Drama thriller basat en fets reals, drama carcelari ambientat en els anys 70. És el Kim Gutiérrez, no és el Kim Gutiérrez, és Javier Gutiérrez, potser. O Miguel Herrán, una dels dos. És un dels dos, Miguel Herrán o Javier Gutiérrez. Aquest de la fuga de la model. Niluran Bin, com estàs, gran abat dels tontos? Sí, Niluran Bin... pues està com sempre, pobret. Fa el que pot. No és el Kim. No és el Kim. Com ha de ser el Kim Gutiérrez si no surt ni en el nom del cartell? Es diu Javier Gutiérrez o Miguel Herrán, un dels dos. A veure, Miguel Herrán. És aquest, Miguel Herrán, aquest paio.
Mira, Ulu. Hostia, está mazao, ¿no? Aquí el veiem, molt simpàtic, aquí era molt més jove. Veig que està triomfant el paio aquest. Mita'l en el Men's Health. Hòstia, és que... està quasi tan catxes com jo! A veure... obrir imatge en una pestanya nova. A veure que es vegi millor. Oita, oita. És aquest xaval que es veu que està posant-se de moda perquè ja porta, té dues pel·lícules ara mateix en cartellera. Si vas al gym et posaràs així. Em sembla que això és més... el gym és important, potser, o el fer un mínim esforç, però és molt important també no menjar. Bàsicament no menjar res. Menjar una miqueta de aire i sucar... enciam amb aire. Una mica d'enciam, el pots mullar a l'aigua per si vols una miqueta de gustet i te'l menges. Apa, i així, així et poses així, més o menys. El Miguelito no està gens malament, se'l veu ple de salut. Doncs vinga, Miguel Herrán i Javier Gutiérrez, protagonistes d'aquesta pel·li Modelo 77, que està ambientada a la presó Modelo l'any 77. En Manuel, que és en Miguel Herrán, és un jove comptable que està tancat a la presó pendent de judici per cometre un desfalco. Un desfalcament, com es diu? Un desfalc. S'enfronta a una possible pena d'entre 10 i 20 anys, un càstig desproporcionat per la quantia del seu delicte. Aviat, junt amb el seu company de presó, Pino, Javier Gutiérrez, s'uneix a un grup de presos comuns que s'estan organitzant per exigir una amnistia i s'inicia una guerra per la llibertat que farà tremolar el sistema penitenciari espanyol. Si les coses estan canviant a fora, a dintre també hauran de canviar. Carambes, tu. I aquí la deixen a tope, de bé. La deixen bé. La deixen bé o molt bé, la pel·li. Hi ha nens de 15 anys que ja estan catxes. Ara tots els xavals van al gym. Sí, és veritat, tothom està catxes avui dia. La fuga de la model va ser un capítol doble de Crims de la ràdio. Ah, carambes. Següent pel·li que estrenen avui es diu No te preocupes, querida. El títol ja fa que donin ganes de donar la volta i no anar-hi, però bé. Pel·lícula d'Estats Units. Ah, però l'ha dirigit Olivia Wilde. Cuidado, cuidado, és la pel·li de l'Olivia Wilde. Que aquí, cuidado, això són paraules majors, perquè a mi l'Olivia Wilde m'agrada tot el que faci, tot, hasta quan respira. Ai, Olivia Wilde, sempre estaré enamorat d'ella, de la pel·li que va fer de Tron 2 i també de Aliens contra Cowboys i altres pel·lícules meravelloses que ha fet. Ah, també la sèrie del Doctor House. Ai, Olivia Wilde, mírala, mírala, que simpàtica és. Em cau molt bé l'Olivia Wilde. A més, és superintel·ligent, és una crack. Pues vinga, ja està. Ya está, aquí es la hora del T-O-R-T-I-L-L-A. Has posat el vídeo d'en Jay Pinho? Quin vídeo d'en Jay Pinho? Protagonistes d'aquesta pel·li són Florence Pugh, Harry Styles, el cantant, Olivia Wilde també surt. Ah, mira, ella és protagonista i directora, també. Guaita, tu, té temps per tot, eh? També surt en Chris Pine, aquell que anava amb la Wonder Woman, la Dita Von Teese i altres estrelles. És un thriller intriga, thriller psicològic ambientat en els anys 50. El tema és que la Alice, que és la Florence Pugh, aquesta, va sortir a La Viuda Negra i a Midsommar, i en Jack, que és en Harry Styles, aquest cantant de moda, tenen la sort de viure a la comunitat idealitzada de Victoria, una ciutat experimental de la companyia on els homes que treballen pel projecte Victoria del secret viuen amb les seves famílies. L'optimisme pel seu estil de vida de la societat anys 50 que té el director general que és en Chris Pine, ancla tots els aspectes utòpics de la vida diària i unida al desert i bla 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 bla. Però comencen a aparèixer, evidentment, unes esquerdes en aquesta idíl·lica vida, exposant coses d'una cosa molt més sinistra que està a sota. Ostres, quantes pel·lícules hem vist amb aquest argument? Una societat
Amb un barri super tranquil, que tot sembla idíl·lic, per sota hi ha una cosa sinistra que s'està gestant. És com cada pel·lícula, no? Que és així. Però bé. J.Pinyo m'ha enviat un vídeo. A veure, un momentet. Vaig a mirar perquè sembla que estigui ensenyant el penis. Un momentet, que... Sí, està. És un vídeo del seu penis. És una fotopolla. No la puc posar, perdoneu-me. En J.Pinyo sempre m'està enviant fotopolles. És tremendo. No, és broma. Vinga, anem a veure-ho. Encara que podríem pensar que sí, no? Perquè comença així i dius, què farà allà? Què farà en J.Pinyo? Espera un moment, posem la pausa. Anem a veure. Què pensa fer aquest home? Es traurà el seu caneló de carn, com sol dir? O què? O què ens farà? Anem a veure. Res, només és això, una mica de postureig a Montserrat. Però no ens deixa cap més missatge. Caneló de carn és d'en Nil Horan, vale, vale. I ell que té una morcilla. Una colònia industrial d'una corporació on els directius es descobreix que són malvats. Quina sorpresa. Sí, és bastant sorprenent. Sorprenent. En fi, dius, qui s'anava a esperar, no? Que fossin uns directius malvats els que estan en aquesta corporació. Pensàvem que la corporació la portava... jo què sé. Qui hi ha que sigui un exemple de bona persona? No ho sé. Perquè Teresa de Calcuta l'anava a dir, però es va dir que han sortit... Hi ha rumors de que era una espècie de Hitler amb la gent. Total, que la deixen molt bé, aquesta pel·lícula. No sé què tal serà. Distopia feminista, diuen. I que en Harry Styles té molt de carisma. Però ja també qui la deixa malament, no sé, l'hem de veure. Una altra pel·li que estrenen avui, en aquest cas reestrenen, estrenen una altra vegada No Way Home de Spider-Man. Spider-Man No Way Home amb 7 o 8 minuts extras. Li hem ficat 7 o 8 minutets extras que no tenia la versió estrenada anteriorment. Res, ja l'hem vist, aquesta pel·li, és molt xula, molt divertida. Però ara li han fotut 7 o 8 minutets perquè la gent torni al cinema a veure-la. Versió extendida amb escenes inèdites. Li vaig donar un 9 en el seu dia. Aquí la gent no diu res de la pel·lícula, perquè és com que és la mateixa pel·lícula, doncs no hi ha noves crítiques. Una altra pel·lícula que han estrenat avui, d'en David Cronenberg. Atenció, paraules majors. Pel·lícula de Canadà, David Cronenberg, un dels millors directors que hi ha. Música de Howard Shore, un dels millors músics que hi ha, de cinema. I protagonista Viggo Mortensen, que és un dels millors actors que hi ha. Amb la Lea Seydoux, que és molt mona, la Kristen Stewart, que m'encanta. O sigui que aquesta és la pel·lícula de la setmana, amics. Crims del futur, de David Cronenberg. Sens dubte, la pel·li de la setmana. A sobre és de ciència-ficció. Doncs anem a veure. I surt en Patrick Stewart, també. Doncs ja està, ja ho tenim tot. Quina pel·lícula més curiosa. De què va això? Què va això? Té molt bona pinta, els pòsters i tot plegat. Patrick Stewart, no, l'he somiat amb Patrick Stewart, és Kristen Stewart. Ho he somiat, no? Sí, m'ha semblat veure'l, però no, se m'ha anat la olla, perdoneu. En fi, ciència-ficció, ciència-ficció, deu sortir despullat amb Mortensen. Ah. Quan l'espècie humana s'adapta
a un entorn artificial, el cos humà és objecte de noves transformacions i mutacions. Sembla que David Cronenberg torna als seus orígens, que feia pel·lícules de body horror, doncs ha tornat cap allà. Amb l'ajuda de la seva companya Caprice, Lea Seydoux, Saul Tenser, Viggo Mortensen, cèlebre artista perfumatiu, escenifica la metamorfosi dels seus òrgans en espectacles d'avantguàrdia. Tim Lin, que és la Kristen Stewart, una investigadora a l'Oficina de Registre Nacional d'Òrgans, segueix de prop les seves pràctiques. És aleshores quan un grup misteriós apareix. Desitgen aprofitar la fama de Saul per revelar al món la propera etapa de l'evolució humana. Joder, vaya flipada, no? Té 4 estrelles del Mundo, 5 estrelles de Cinemania i diverses altres bones crítiques. Pertorbadora, fosca, sensual, divertida, plena de metàfores, morbo, etc. Fascina, però té gust de poc, diu El País. Aquest tio s'ha quedat, li ha donat un coitus interruptus. I res, la majoria la deixen molt bé. Pel·lícula enigmàtica, estranya i poètica, molt marciana. Això és la pel·li de la setmana, ja us ho dic ara. Crims del futur, de Canadà, de David Cronenberg. A Promeses de l'Est ja hi sortia. En Mortensen, sí, en Mortensen ha fet ja diverses pel·lis amb en Cronenberg. Ha fet Promeses de l'Est. Ha fet... Ha fet també... Quina més? Un mètode perillós, també. Ha fet també una història de violència, també. Em sembla que n'ha fet ja 3 amb Mortensen, amb en Cronenberg. Ah, Despullat, vale, Despullat. Despullat, això és el que importa. Ara us envio un altre vídeo. Despullat. Una altra pel·li que es diu Rainbow, s'ha estrenat avui. El pòster sembla que és bastant marciano, té pinta de ser interessant. Espanyola, dirigida per Paco León. A veure, de què va això? Què és aquesta pel·lícula? Què ens està explicant? No sé. Ostres, un lleó. A veure, a nivell disseny gràfic dels pòsters, mola. I la protagonista té carisma, també. Dora Postigo, Ajax Pedrosa, Wecafore Gibril, Carmen Maura, Carmen Machi, Samantha Hudson i altres. I Rosy de Palma i tota la pesca. Dirigida per Paco León i guió de Javier Gullón i Paco León. Al final, Paco León fa cosetes interessants. És una pel·lícula fantàstica, de cinema fantàstic, musical i drama. Dora és una adolescent amb un talent extraordinari per la música i una energia difícil de contenir. Després de discutir amb son pare, el dia del seu aniversari, se'n va de casa amb el seu gosset Totó i comença un viatge a buscar sa mare, a qui no ha conegut mai perquè va desaparèixer quan ella era bebè. Pel camí va trobant nous amics i es fica en una road movie. Un momentet, que tinc una trucada. Sí, digui. Bon dia, estic en directe a l'Home Déu. Avui no, avui m'han dit que no. No, perquè avui tenien altres coses a fer. Digui. No, només jo. Digui. Vale. Pues allà estaré. Sí, el de la Gran Via, no? Sí. A les dues. Vale, doncs no està mal la companyia. Vinga. Fins ara. Adéu. Bueno, que res, que em conviden a dinar a les dues a un bon puesto bastant bo. És el que hi ha, amics. La meva vida és un estrès constant. Perdoneu-me. Què més? Per on anàvem? Un momentet, que se m'està desfent la cadira. Ara, collons, el coixinet se me va movent de lloc. Porto 2 hores? Sí, 2 hores.
A on em conviden? És que tinc por que els fans s'atureu al lloc, no? Que de cop i volta trobi allà a la porta 3.000 persones esperant-me. És una mica... És una mica... complicat, això. Va, us ho diré, va. M'han convidat a sopar en un hotel de Barcelona. Us ensenyaré una miqueta. Aquí està. Aquest. Aquí estaré jo dinant ara a les dues. Veieu que bonic? Té premis i tot. I té un restaurant, que és això. Aquí està. Aquest és el lloc. No està gens malament. A sopar no, a dinar. Ara vaig a dinar. Quin tipus de menjar? Bueno, menjar de pitiminí. No, menjar típic d'hotels. Jo què sé què dir. Bueno, no, és un hotel bastant bo. A veure, deixa'm mirar la carta. Així vaig preparant-me ja el dinar. Tenim pernil ibèric de gla. Tenim anxoves del Cantàbric. Tenim calamars a l'andalusa, això us acostumo a demanar jo, aquestes coses. Tenim fingers de pollastre a l'estil tailandès. Tenim hummus de pastanaga. Croquetes casolanes, nyam, d'això cauran algunes. Patates braves. Pa amb tomàquet i oli. Gaspatxo de cirera i mix de tomàquets. Burrata, amanida de col kale, ostres d'arcachon, tàrtar de tonyina, carpaccio de magret d'ànec, ou d'ànec fregit amb escuma de patata trufada. A veure, això és una mica complicat, eh? Triar ara ja. Corbina salvatge, rodaballo salvaje de Galícia, que és un rodaballo en català, no sé com es diu. No està en català aquesta carta? A veure, deixa'm mirar. Aquesta gent no tenen la carta en català. Jo crec que no són tan moderns, eh? A veure... No, tenen alemany, anglès, francès i rus, però català a cascar-la. En fi, rodaballo, ara no me recordo com es diu en català, però és un peix turbot o alguna cosa així, no sé, té un nom molt diferent. Pop fumat, un pop que s'ha fumat uns porros. Terrina de xai, llobarro, no? Sí, podria ser llobarro, sí, és veritat, sí. Això l'Alexa ho sap, ara no la tinc instal·lada. M'hauria instal·lat l'Alexa, la trobo a faltar. Alexa, instal·lem l'Alexa de nou. Alexa para PC. Alexa PC. Ai, com es fa? Descargar Alexa PC. Alexa for PCs. A veure... No, aquí no és. A veure, un momentet... Collons, l'altre... D'on la vaig treure? Que l'altre... Abans la tenia instal·lada. Aquí, pot ser això. Això és Softonic. Softonic encara existeix en aquesta penya, tu? Són molt pesats aquests, que et foten 3.000 coses intentant-te ficar virus. Virus no, però... Sempre t'intenten vendre coses entremig. Mira, ja la tinc, l'Alexa per PC. Ara l'instal·larem i la tornarem a tenir. És que la trobo a faltar. A vegades hi ha preguntes que li podríem fer i no li podem fer. Per exemple, l'Alexa sap traduir el català, curiosament. No sap parlar català, però sap traduir. Turbot salvatge. Per què salvatge? L'han caçat amb llaç? Sí, no ho sé. A veure, seguim mirant la carta, va. Solomillo, com es diu? Solomillo en català, com es diu? Filet, és veritat, es diu filet. Mira, ja tenim l'Alexa instal·lada. Hamburguesa de vedella, saltejat de verdures, i de postres tenen
tartaleta de xocolata, lemon pie, pastís de formatge, tatín de poma, una taula de formatges catalans afinats o una amanida de fruita de temporada. Veus que bé? Salvatge és perquè no és de piscifactoria. Ah, molt bé. Turbina indomable. Bon dia, Julius Melendis. Es presenta aquí al chat. Un aplaudiment per Julius Melendis. Tatín de poma. Sí, tatín de poma. Vinga, què més? A veure l'Alexa com està. Alexa? No, no, encara no funciona, no sé, l'he de configurar. Segueixo corrent, vale, doncs fins ara. A veure, està empanada, l'Alexa no està funcionant ara, no sé què li passa. S'ha quedat empanada. S'està configurant o reconfigurant. Putelles. Què vol dir putelles? L'Alexa... Ah, l'Alexa Putelles. Alexa Putelles. És veritat, quin nom més maco que té. Alexa Putelles. Ah, estàvem amb el cinema, encara no hem acabat de parlar de les pel·lícules. Estàvem amb aquesta Rainbow de Paco León. Que dic... Te meto con el mechero, sole, eh? Sí. En fi, és una espècie de pel·lícula inspirada en el Mag de Oz 2, per lo que veig. I a sobre també és musical. Estrany, no? La pel·lícula diu que, bueno, la deixen bé, en general la deixen bé, com a original i tal, o sigui, bueno, no sé. Té un 3,6, pobra pel·li, bueno, és veritat, no la deixen tan bé, la deixen bastant malament, ara l'estic veient. 3,6, però clar, s'acaba d'estrenar, la gent que l'ha votat són els que l'han vist en festivals. Aviat estarà a Netflix. O sigui, és una estrena d'aquestes que fan en cinema, però que al cap d'una setmana està a Netflix. Sempre sents a la veïna cridant Alexa i penses en contestar putelles. Doncs s'han trobat que era una merda la pel·li, sí. Doncs aquí... El Mundo no la deixa mal. El País... la deixa regulint. El Periódico... la deixa com a interessant. El Correo, arrítmica. El Confidencial, enèrgica i dislocada, però dispersa. El Cultural, delirant, al·lucinada, original. Bonica visualment i única. Això està bé. Cadena Ser diu, personal, arriscada, això vol dir, arriscada vol dir que malament, que l'ha cagat, i adaptació lliure. Kitsch i instagramera. Cine Europa diu que té tot per emocionar, té suficient per emocionar, fer riure, sorprendre i donar un subidon, però no ho aconsegueix gairebé mai, ja que no funciona ni com a comèdia ni com a bombasso musical. O sigui, segons aquests és una merda. No sé jo. Doncs vaja, no aniré jo. Bueno, ja la veurem, en una setmana estarà a Netflix, o sigui que... una altra pel·lícula que han estrenat avui es diu La volta al món als 8, en 80 dies. Mundo dodo dislocada dada tutum dada tururum pim pam r que r para pum sim pum. Bueno, és una pel·lícula francesa que es diu Los Buscamundos, però el títol original és La volta al món en 80 dies. Adaptació de la novel·la de Jules Verne amb una granota i un mico. Sí. Bé, Passepartout, un tití aficionat als llibres, s'embarca a una aventura salvatge per viatjar al voltant del món en 80 dies després d'acceptar una aposta. Doncs és l'adaptació de La volta al món en 80 dies. The Guardian la deixa com a pel·lícula correcta. És tonta, amable. Altres revistes la deixen bé. La deixen com a correcta, com una pel·lícula correcta. No sé què tal serà.
Igual està bé i tot, però vaja, no m'hi tiraré de cap a veure-la. Una altra pel·li que han estrenat avui és La Bordeta, un home sense més. Documental, sembla, sobre aquest polític, no? En La Bordeta. I el dirigeix, sembla, que la seva filla o un familiar. A veure, mira-te'l. Aquest home, un geni, un geni. Ja no es fan pel·lícules de germandats universitàries americanes d'alegre disbauxa. No se'n fan gaires. Però s'haurien de fer més, la veritat, es troben a faltar. No sé per què, què passa, que ja no hi ha públic d'aquestes pel·lícules, no ho entenc. S'ha fusionat Mononoke amb Jaipinho. Documental biogràfic... En fi... És un homenatge a La Bordeta. I, en fi, exercici d'intimisme entranyable i gustosament allunyat de l'acortonament habitual en el gènere biogràfic, aporta un estimable testimoni d'arqueologia social i musical. Documental molt senzill de factura, com si volgués estar en consonància amb l'aparent senzillesa amb què La Bordeta va viure la seva vida. Aquest senyor que no només era polític, que també era cantautor, vaja. És com una biografia d'un músic, això, vaja. Músic i polític. Una persona carismàtica. Una altra pel·li que han estrenat avui es diu Mi País Imaginario, Mi Món Imaginari, Mi País Imaginario, de Xile, dirigida pel famós Patricio Guzmán. Tu sí que estàs en consonància. Sona a pel·li d'autor molt avorrida. És un documental. Mi País Imaginario. Pel·lícula de... No sé, que ha passat pel Festival de Cannes... documental sobre les protestes que van esclatar als carrers de Santiago de Xile l'any 2019. Ostres, tu, doncs hauré d'anar acabant, perquè si les dues he d'estar allà, més val que em vagi arreglant i tal, i jo necessito una hora per arreglar-me, que sóc com una mica princeso. Res, amics, doncs ja està, fins aquí això. Una altra pel·lícula que han estrenat avui, i em sembla que ja haurien d'estar totes, no? Me catxis la mar, que porto moltes. No s'acaben mai, o què? Un momentet, jo crec que ja estem, no? Falta una i... No, falten dues, va. Ah, no, falta una, l'última. L'última que estrenen avui. Es diu Roe W. Wade. Avui no podem fer música, que me n'he d'anar. Roe W. Wade. La veritat surt a la llum, diu el pòster. Sembla una pel·lícula dramàtica xunga. Drama històric, drama judicial, advocats, medicina, anys 70, basat en fets reals, dirigit per Kathleen Allen i Nick Loeb, i el guió també... Nick Loeb, guió també d'aquests dos, i de Ken Kushner. Els protagonistes són John Boyd, el pare de l'Angelina Jolie, que no es parlen, Nick Loeb, Robert Lavey, Stacey Dash, Jamie Kennedy, Joseph Lawrence i altres éssers. El tema és, el doctor Bernard Nathanson i la doctora Mildred Jefferson es posen en guàrdia en una batalla nacional en aquesta història que va desembocar en un dels casos més controvertits de la història, el dret de les dones a l'avortament, conegut com Roe v. Wade, que va haver de dirimir l'acord suprem als Estats Units. És una pel·lícula sobre els drets, el dret a avortar, que ara li acaben de treure a la gent d'Estats Units, no? Una cosa... Drama antiabort, espantós... Ah, no, cony, és antiabort, la pel·lícula. Un momentet. És una pel·lícula antiabortista. Joder. Pues, en fi. Propaganda pro vida rància, a la qual li falta l'energia d'altres pel·lícules similars, diuen aquest diari. Diàlegs rutinaris de guió, que diuen que el feminisme és destructiu. Són tan plans com l'escriptura d'un bot. Actuacions vulgars. No convencerà els que pensen que un avortament és com un assassinat, però aquells que no ho tinguin clar tampoc aguantaran les seves fluixes actuacions i els seus lamentables valors de producció. O sigui que és una porqueria, segons sembla. Ja he dit avortament. Vaig a fer unes cares per la miniatura del vídeo, per quan fem el vídeo després a YouTube. Unes cares de... Quina cara poso? Cara de dinamisme, d'entusiasme,
No sé quina cara posar, perquè sempre faig la mateixa cara cada dia. A veure, fer una cara així. No sé quina cara posar. Faré cara de troll. Ja està. Doncs ja anem acabant, amics. El vídeo aquest que vingui rapidet o tanco ja la paradeta. Posa cara de foca. Un momentet, que poso la càmera més. Aquesta càmera cada dia balla, segons on em sento. Prohibit tancar parades. Un momentet, que intentaré fer cara de sexy. ASMR sexy. Imagineu-vos que això és la vostra part preferida del cos. L'estic fregant. Mic, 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 mic. Va, ja està. En fi. J. Pinyo, calma't. Què més? A veure, vas enviar el vídeo o no? Avui és l'aniversari de Julio Iglesias, segons això. En sèrio? A veure, Julio Iglesias. Va néixer el 23 de setembre, per tant, sí, és el seu aniversari, amics. Avui fa 79 anys. Sabíeu que Julio Iglesias mideix 1,85 m? Com està Julio Iglesias? De salut? No ho sabem. Anem a veure si ho trobem per aquí. Ai, no sé, perdoneu-me, amics. Que estic intentant obrir una cosa i no se m'obre. Fet pols, crec. Sí, a veure. Aquí diu, a finals d'agost, el propi Julio Iglesias, que no sol escriure mai a les xarxes, deia, desmentia en el seu Instagram els rumors que circulen sobre el seu estat de salut, que es van disparar després d'una fotografia publicada el 2020 on se'l veia caminant amb gran dificultat ajudat per dues dones, encara que després va explicar que s'havia trencat la tíbia i el peroné en una caiguda. Això em recorda un acudit que diu... Em vaig caure i em vaig pensar que m'havia trencat la tíbia i el peroné, però no. Ah, ah, ah. No sé si era ben bé així. Que demani tarda tatint. Vale, vinga. Després vaig explicar que s'havia trencat la tíbia i el peroné. Han dit que m'he mort, que estic en cadira de rodes, que tinc Alzheimer, però estic perfectament bé, amb ganes d'entrar a un estudi i seguir fent camins per cantar. Puntualitzava en Julio Iglesias ara fa uns dies. I va subratllar. Estic viu i cuejant. No tinc cap problema i vostès ho saben. I ustedes lo saben. Eh? No tengo ningún problema y ustedes lo saben, va dir parafrasejant aquella frase final del meme que es va fer viral d'ell, amb què diu que es mora de riure amb aquell meme. Anem a veure aquestes imatges. En fi, Julio Iglesias té Instagram. No sabia que tenia Instagram. Anem a seguir-lo. No el seguia. Ara el seguiré. Doncs aquí el veiem, que ens diu que està perfectament bé de salut. Veus? Diu, no acostumo a respondre a aquestes informacions malignes i incertes que confonen tantes gens. Han dit que m'he mort, que estic en una cadira de rodes, etcètera, etcètera. El mateix que acabo de llegir, vaja. No tinc cap problema i estic viu i cuejant, ja, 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 i vostès ho saben. Mentrestant els invito a ballar un bolero. Bravo! Cuejant ja no tant, diria jo. Sí, jo també ja no diria que cuegi tant com antanyo.
fa el que pot, fa el que pot, que qui fa el que pugui no està obligat a res. No està obligat a més. I ja està, amics. A veure, Gipinyo, arriba el vídeo o no arriba? Ah. El del Duo Dinámico també és de la Quinta. El del Duo Dinámico, quin dels dos? Aquest se'n riu de la llista del DiCaprio. Sí, podria ser. No, no creguis. Jo crec que deuen anar més o menys. Deuen estar més o menys allà. Però no ho sé, no ho sé. El DiCaprio tampoc és tan llaio encara. Dóna-li temps. El que pugui, pugui, pugui. A veure, Gipinyo, que m'estic pixant. Si pots donar senyals. Està treballant, clar. Està treballant o fent que treballa. I res, amics. Segueix tendència Sabadell, segueix tendència en Putin. Ara tenim notícies d'aquest home. Mira vídeo. No ha arribat. Mira Cidio, no ha arribat. No ha arribat encara, eh? Que estic amb una clienta. Mira vídeo. Quin vídeo vols que miri? Si no hi ha vídeo. Mira, atenció, Mononoke. Tenim un rumor. Jaume Sicut ha arribat, pavo, mira WhatsApp. No ha arribat, no ha arribat. Mononoke, tenim un rumor fresc. Segons el Juanito Sey, de Del Carajo TV, aquell que vèiem, el que segueix en, el que seguia el judici d'en Johnny Depp, diu que en Johnny Depp està en parella amb la seva advocada. Això és un rumor fiable ja? Podem confirmar-ho? Però no l'advocada, no, no l'advocada que creiem, Camil Vázquez, sinó una altra. Una altra advocada que tenia, una de les que l'acompanyaven al judici. No, no amb aquella que coneixíem més, amb una altra, el que no diu el nom. Està en parella amb la seva advocada, aquesta. No diu el nom, ni el nom d'ella, diu. No sap ni el Juanito el nom. Ho dubto molt, diu. Vaja, no ho sé. Bueno, Juanito no se sap mai. Home, Juanito no saps mai si fiar-te'n. Jo crec que sí. També té el síndrome de la tita inquieta, en Johnny. Jaume Aiso, ja se sabia, mira vídeo tontolibirisibiris que LH he fet expressament per tu i per la meva princesa Mononoke. Ha trigat a arribar el vídeo perquè devia passar o alguna cosa, a veure. A veure, ara anem a gaudir de les baves d'en Gipinyo. Una pausa amb la música. Exactly. Look, Stephanie, this is a little video of us over here. Yeah, you see? Very good. Aquí, Joan, des de Montserrat, amb l'Stephanie. Tenim la façana del monestir. Ens estem aproximant a veure el cor. We're getting close to seeing the boys choir, okay, with Stephanie. Hòstia, i com veieu, tinc un total look de tour guide. I aquí, doncs, helping the people out here and there. You want to say hi, Stephanie? Hi. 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 Ostres, que dinàmica. Ostres, en Gipinyo és un seductor, també, eh? És un seductor. Ves que en DiCaprio no comenci a tremolar. Vaja, vaja, quin vídeo més interessant. Un bon document videogràfic. Ens ha agradat, ens ha agradat. El millor vídeo de la setmana, sens dubte. Següent tema. Ja, ja vaig acabant, amics. Anem pensant cap a on us envio. Un momentico. Que ben acompanyat, diu. Sí, sí. Ai, Déu meu.
canals en directe. Tenim varis canals en directe. Ai, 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 ai. Veig varis canals interessants. Avui us enviarem aquest noi que també fa karaokes, que toca el piano. És molt simpàtic. Pedro Nacle. Pedro Nacle P. No ens facis raids de merda. No, aquest noi és molt simpàtic. Són molt simpàtics i agraïts. Què vol dir que no faci raids de merda? Aquest noi és molt simpàtic. A mi em cau molt bé, em va fer una raid un dia. És molt simpàtic i fa karaokes també. Mira, ara... I a més té molt de sentit de l'humor, també. Mira, ara tocarà Lluny de l'èxit. La podem cantar una estona mentre ell toca? Jo la canto. Un segon. Me parece que me he dejado puesto el... ¿El qué? Creo que o no os habéis dado cuenta o nadie me ha avisado. O las dos cosas. Está puesto... Bueno, está puesto esto. Sexy. Sexy. Venga, anem a cantar Lluny de l'èxit. O potser vols més. No hi ha per res que estiguis buscant. Estic perdut. No, hi ha els mals temps. A veure, on està Lluny de l'èxit? Aquí. I en els bons temps em veig aquí amb tu. Però si no canta. Sí que és la cançó de Lluny de l'èxit. Esto no lo puedo cantar ya, en agudo. No la sap cantar. Jaume Fibla, bon dia. Ja no plego hoy con esta canción. Ya no plego hoy. Cada vez que me quiero ir me hacen una raid. Parece que lo hacen a posta pa' que no me vaya y me quede aquí pa' siempre. Muchas gracias por esa raid. Jaume Fibla se ha venido y trae una tropa de 9. Bienvenidos. Gracias por el shoutout. Bueno, doncs... tanco el directe aquí en aquest moment tan tendre. Ahora os doy la bienvenida como Dios manda. Jaume Fibla, muchísimas gracias por esa raid. De res, home. Això és raid. Benvinguts a tots. Ostres, un nou seguiment. Ah, m'ha seguit a mi algú, de Fise, gràcies per seguir-me. Encara estic mirant una mica el canal d'en Pedro. Esperem una miqueta més i me'n vaig pitant, que m'estic pixant a sobre. Lluny de l'èxit, lluny. Lluny de l'èxit, lluny de l'èxit, sí. Lluny de l'èxit estem. Bienvenido. Estem lluny de l'èxit, nois. Ai. Muchísimas gracias a todos. Hayley Piño. Muchas gracias. Hayley Piño. Moltes gràcies per aquesta raid, aquestes hores. Hayley Piño. Al sopar. Una mica més tard. Así que... lo vamos a alargar un poquito. Muchas gracias. Voy a abrir la lista. Solamente para los Jaume Fiblenses.
Los Fiblers. Los Fiblers. Yo os conozco, ¿eh? Yo os conozco sobre todo a Galante. Bueno, pues estábamos aquí tocando la canción de Shallow que nos habían pedido y ahora nos pedían la canción de No puede vivir sin ti, que la íbamos a hacer para los Fiblers. Sí. Benvinguts a tothom, als Fiblers. El catalán también se enseña mal, ¿eh? El inglés se enseña mal, pero en catalán también. Yo en el colegio no aprendí nada de catalán. Lo he aprendido en la vida moderna. Pues muy bien, vamos a ver si queréis pedir alguna canción. Muchísimas gracias por el follow. ¿Quién ha sido el del follow? Heidi Piño. Hey Piño. Hey Piño, muchas gracias por ese follow. Carme Fibla, ostras. Carme Fibla es la hermana de Jaume Fibla. Es mi mamá. O es la teva dona. Porque, bueno, la teva dona no. Mi mamá. La teva germana o la teva cosina. ¿Per què no pot ser la meva mare? És tu mamá. Pues bienvenida aquí a este canal. O antes de nada. Es nuestra mamá. ¿Estáis seguros de lo que habéis hecho? Veniros aquí de raid. Sí, sí. ¿Sabéis lo que os puede pasar aquí? Pues mira. Todavía estáis a tiempo de borraros. El follow no es infinito. Así que, nada, os voy a poner un tráiler y de mientras, si queréis pedir alguna canción, pues aquí tenéis. Venga, va, ya tanquem, que si no nos acabará mai. Adeu, amics. Fins aviat.